Muchas gracias. A ver, yo soy Víctor Farías, como ha dicho l'Enric, yo estoy aquí en sustitución del cap de Tamer, del departamento, de Emilio Suárez, que avui no podía venir. Y no podía venir por un motivo que supongo que a algunos otros os convencerá, que es un motivo de temas de gestión de recerca. De recerca, que té que afrontar el departament. Benvinguts, perquè estem aquí a la biblioteca, estem aquí a la casa, per dir-ho d'alguna manera, però agraeixo molt estar aquí, em sento molt content d'estar aquí amb vosaltres, estic molt content d'estar aquí a aquesta biblioteca, i suposo que també parlo el nom de l'Emilio, que existeix, podria haver estat aquí. Com a subdirector, i aquí també parlo en nom de l'Emilio, com a subdirector del departament, pot sentir molt feliç de projectes com el que esteu portant a terme, estar molt feliç de l'existència d'un grup de recerca al departament, a l'institut, com el vostre, el grup de recerca d'estats, nacions i sobirania. I ho dic sincerament, perquè ho dic després de tota una temporada treballant en temes de recerca, en temes d'impulsar la recerca al departament. Molts de vosaltres no ho sabeu, però alguns sí. Hem estat passant, estem passant, passarem encara estem, en un procés d'avaluació de la recerca que es porta a terme a l'UPF, a l'Universitat Pompeu Fabra, concretament al Departament d'Humanitats. Hem estat treballant en una feina dura, en una feina pesada, no sempre molt agradable, però és una feina que també ens depara satisfaccions. Per exemple, les satisfaccions que ens depara l'existència de grups de recerca com el vostre, grups de recerca com el vostre que certifiquen, d'alguna manera, certifiquen l'existència d'una curiositat, d'una voluntat de portar endavant la recerca i portar endavant la recerca en temes, àmbits i aspectes molt diversos i molt concrets. Us dic de veritat, una mica sincerament, que quan estàs en temes com aquest, en temes com aquesta evaluació, una cosa molt administrativa, molt burocràtica, molt avorrida, terriblement avorrida, d'acord? És un plaer, no? És un plaer també que estimula, justifica una mica totes les penes que tens que passar, totes les penes, dolors i treballs, com diuen els medievals, no? Que tens que passar. Per això, per una part, felicitar-vos, però també donar-vos les gràcies perquè projectes com el vostre, reunions, congressos, seminaris com els vostres, és els que donen una mica sentit en el que és la feina del departament i per què no el departament en si. Vull felicitar especialment els dos directors, els dos impulsors, els dos líders, no? Com es diu avui, els líders, no? El leadership del professor Solai de Cal i del professor Josep Pic. I insisteixo molt, moltes gràcies per aquesta feina, felicitar-vos per aquesta feina, en nom meu i, evidentment, insisteixo en nom del director del departament, de tot el departament. Moltes gràcies. Comencem la sessió, diguem-ne del segon dia, però amb un problema. El Xavier no hi és, per tant, millor si passem i comencem amb la segona intervenció, que és de El Hecho Solicho.
i el professor Josep Quim, que acaba de ser esmentat, i del doctor Josep Contreras. Josep Quim, que és conegut per tots els presents, però en tot cas, diguem-ne, especialista en, sobretot, en el federalisme que encarna aquesta casa, i emblemàtica d'intenció i obra de Valentí Almirall, i després ha ampliat i desenvolupat la seva curiositat amb una producció considerable. I Josep Contreras fou alumne a la UAB, després traslladat a l'UTF, i va fer la seva tesi doctoral sota una direcció de fet conjunta nostra i sobre el món de la premsa, de la premsa satírica, i aleshores continua treballant, i de fet ell i Josep Pic estan amb tot un projecte d'investigació. Del qual aquesta és una expressió lateral, doncs a veure que... Bon dia, gràcies per haver vingut. Com que resultaria molt difícil que parléssim tots dos a l'hora, jo faré una breu introducció i participaré en la conclusió, i la resta ho farà en Josep Contreras, tot i que la ponència l'hem fet conjuntament. També us he de dir que la ponència podria ser extraordinàriament breu, però ja que no hi hagués el Javier Casals, també ens podem allargar, no hi ha cap problema, i si hi ha temps deixarem perquè es pugui discutir. Perquè, de fet, vam començar la recerca amb una idea. Les jornades es diuen secessionisme i Primera Guerra Mundial i buscàvem secessionistes. Problema, no en vam trobar. Ni a la Campana ni a l'Esquerra de Reig. De gràcia, o per cent actes, en vam trobar poquet. Vam trobar altres coses que pensem que són interessants, que és el que us explicarem en aquesta ponència. Però és curiós, perquè, per exemple, un pensa que a Barcelona, a la Pasqua de 1916, el conflicte irlandès devia tenir un ressò rellevant, doncs, res de res. Ni una caricatura, ni un article, pràcticament res. Com? Ja explicarem, Barcelona en aquell moment estava molt dividida en aliadòfils, germanòfils, neutralistes, però la veritat és que aquestes visions de la guerra feien que si un parlava de secessions, en el cas de la Campana i l'Esquella de la Torratxa eren revistes clarament aliadòfiles, doncs es mirava a les secessions dels possibles rivals, que eren els imperis centrals, i no es deia pràcticament res doncs, de les nacionalitats russes, d'Irlanda o de totes aquestes nacionalitats que hi havia precisament en els imperis centrals. Dit això, el títol Campanades i Esquellades és perquè ens hem basat fonamentalment en fonts primàries extretes de la Campana de Gràcia i de l'Esquella de la Torratxa. La Campana de l'Ajuntament de Gràcia, bombardejada el 1870 per Caminde, i l'Esquella de la Torratxa, que va sorgir en una suspensió de la Campana de Gràcia. Una publicació, aquesta senyora representa l'Esquella de la Torratxa, que es volia irreverent i que s'enfrontava a la societat ben pensant de l'època, des del catalanisme, la burgesia, els elements, diguem-ne, de les classes benestants barcelonines. I d'aquí hem estret, de la Campana de l'Esquella de la Torratxa, les fonts primàries que utilitzem per aquesta ponència que començarà a exposar en Josep Contreras. En primer lloc, bon dia. Hem fet un recull d'alguns llibres interessants sobre el tema, que fan referència en un directe a la qüestió de la guerra aquí a Espanya. Aquí tens un llibre de Terres Neutrales, que es publica l'any 16 i que fa referència a quina va ser la relació d'Anglaterra respecte a la política espanyola, que va ser neutralitat. I hi ha un recull d'articles de diversos diaris, la correspondència militar, i curiosament està sota el nom de l'editat Servicio Alemán de Información, si volem que va ser després un llibre crític amb la posició d'Anglaterra. Un altre llibre és La veu dels neutrals, Espanya i Bèlgica, que és un llibre d'un diplomàtic belga que es deia Simon de Ploeg,
que va estar entre 1915 i 1916 a Espanya, l'ambaixador, era catòlic, i aquest llibre també fa referència a la posició de Bèlgica, que va ser país neutral, i a l'Espanya. El Cameraden, que és un llibre de recull de dibuixos, de caricatures del dibuixant Oliverias Apa, Apa era el pseudònim, i és un recull de caricatures que va fer per una exposició que es va fer a França l'any 17, però que s'havien publicat a la revista Iberia, que era una revista aliadòfila. Aquí tenim un cartell més recent, un llibre, una antologia dels llibres, i de fet un llibre clàssic que aborda aquesta qüestió de francòfonisme anòfil, un llibre de l'any 72-73, l'historiador i periodista Díaz Plaza, que va ser dels primers, la primera monografia sobre el tema, un llibre que estava relacionat també perquè estudia el treball de l'APA, era el llibre del Joan Safont, que va tenir ahir una ponència, i que aborda la qüestió dels aliadòfils catalans i el seu treball a la revista Iberia. Un llibre que també aborda el tema per al qual militar és aquest Tiburones de Acero, que aborda una història més desconeguda, que és el pas dels submarins alemanys en territori espanyol, concretament més al Llevant, i com, tot i que Espanya es va declarar neutral, el govern espanyol, els submarins alemanys passaven amb el vistiplau més o menys del govern i recargaven els seus dipòsits a Cartagena i a la costa del Llevant. Un llibre també recent, més recent aquest any, és el publicat per Andreu Navarro, que és un llibre que aborda el posicionament dels intel·lectuals catalans i castellans respecte a la guerra. Un llibre més antic, però també molt important, que és un llibre de referència, és l'estudi del Romero Salvador, que fa un retrat de quina va ser la posició i l'evolució de la situació social, política i general d'Espanya durant aquest període. De fet, hi ha pocs estudis generals sobre aquest tema, monogràfics. Un darrer llibre més recent és aquest del Fernando García Sanz, que aborda aquesta qüestió també de quina va ser la posició espanyola, però més del punt de vista més, diguem, secret, centrat en el moviment d'espies i diplomàtics, perquè tot i que va ser neutral, aquest autor assenyala que Espanya es va convertir en un niu d'espies alemanys, sobretot, i tot aquest lloc. I dintre d'aquest, per exemple, explica l'anècdota de la relació sentimental que va existir entre el diplomàtic anglès Henry Harding, que estava a Barcelona, i l'escriptora Pilar Miran Estrany, que era la germana, que seria fundador de la Legió, i com aquesta va ser una espia a favor dels alemanys a Barcelona i va sostreure dos mes a l'ambaixador britànic. Es parla del molt a l'Esquella i a la Campana, sobretot del posicionament de França i d'Alemanya, de la Triple Aliança que s'havia forjat entre l'interès hongarès i Alemanya, i Itàlia, que en principi subscriu el pacte però no entra en guerra. Aquest és un mapa de les aliances militars. Tenim encara els tres posicionaments dels tres països i dels aliats. L'imperi Tomàs s'afegeix poc després, a l'agost, el 2 d'agost. I una cosa que sempre farà la campanya d'Esquella és, que és molt repetitiva, que és, té una visió obertament francòfila i antigermanòfila, i acostumarà a representar l'imperi alemany i el militarisme alemany com una amenaça per Europa i una amenaça sobretot contra França, que és molt més proper, és també sobre Rússia. Aquest és un acudit, el poc, l'únic gairebé que hem trobat, sobre l'atemptat de Sarajevo a les dues revistes, i bueno, fa una broma una mica absurda sobre el tema, però realment va ser eloqüent. I aquí hi ha una representació de l'amenaça austrohongaresa a Sèrbia i de com una nació com Sèrbia, la supremacia austrohongaresa amenaça a Sèrbia, que aquí és dibuixada com una petita nació, i la resta de participants de la guerra que s'ho miren. La pau, que ja es declara la guerra, i
és un tema també que repeteixen molt en aquestes dues revistes, que mantindran una posició bastant una mica contradictòria, perquè tot i que declaren a favor de la neutralitat i a favor, de, o sigui, a favor del pacifisme i d'aturar la guerra, en realitat el que estan fent és un posicionament a favor de França, no? Aquest és un mapa sobre la situació a nivell mundial. Aquí falta assenyalar l'imperi austro-hongarès i l'imperi otomà, que no estan assenyalats. Una representació de que la guerra que s'anuncia és una guerra que serà la guerra d'imperis, de grans imperis, l'imperi rus, l'imperi alemany, i l'imperi francès i el britànic, l'austro-hongarès. Això que deia, que la revista fa moltes referències al pacifisme i en aquest cas doncs, treu tres figures que ja havien mort, el jove, que va morir dies abans de l'esclat de la guerra i que havia demanat, s'havia manifestat pacifista, el Bebel, que és el socialista alemany que també havia mort un any abans i que, tot i que no s'havia declarat tampoc a favor o no, era una posició bastant neutra, i Tolstoi, que era el gran referent pels pacifistes a nivell mundial, que havia l'escriptor rus, havia mort el 1910, i aquí que parla de que una mena de crida que encara es pot aturar la guerra. Aquest és un mapa que surt a la campana. De fet, les imatges que no tenen, només surten les dates, són de la campana, les restes són de l'esquella, que estan generades, i són aquests mapes que seran una mica freqüents, mapes que surten amb personatges polítics, però també amb animals, mapes d'animals, i aquest és un mapa bastant gràfic de com veu la situació en aquesta revista, que assenyala molt la posició central d'Alemanya, que en aquest cas mira molt cap a França, i la posició de l'imperi austro-hongarès en el centre, els turcs, que diguem que estan una mica d'esquena, perquè es considera que és l'aliat dels germanòfils més feble, i l'amenaça russa cap a tot el front també d'Alemanya. Aquest és possiblement el mapa més conegut de Walter Freier, Trier, que és un dibuixant txec, però de parla alemanya, que reprodueix... va ser un dibuixant de la revista Simplicissimus, de la coneguda revista satírica alemanya, i és un dels mapes més reproduïts. Aquest és menys conegut, és un mapa d'un dibuixant anglès, que és força gràfic perquè retrata molt bé l'amenaça alemanya tant cap a la Rússia com per la part occidental cap a França, i com assenyala l'amenaça austro-hongarera cap a Sèrbia, focalitzada a Sèrbia, i com dibuixar-ho. I un darrer mapa també d'un dibuixant alemany que va ser publicat, aquest va ser publicat a Dresde l'any 14, i també una representació de com fixeu-vos com dibuixa l'imperi otomà, que és dibuixar com un elefant, que és la potència que menys industrialitzada i que sembla que serà la menys preparada per enfrontar la guerra, i com Alemanya és la que domina el mapa i suposa una amenaça per la resta d'Europa. Espanya, com sempre, en tots els mapes apareix com el país que s'ho mira tot des de la passivitat. Comença la guerra i encara es fan bromes sobre qui guanyarà la guerra, França o Alemanya, i si hi haurà un canvi d'uniformes, fent una referència a la darrera guerra que hem tingut el 1871, el 1870, i el plet que mantenen França i Alemanya arran de la darrera guerra franco-prussiana davant dels territoris d'Alsàcia i Lorena, i com aquestes revistes es posicionen a favor de França i de la recuperació d'aquestes dues dos territoris que pertanyen a l'imperi alemany. Aquesta és una bandera de l'imperi alemany. I aquest és un mapa que s'utilitza a Alemanya en alguns llibres i que ells reprodueixen per fer veure a la gent quins són els somnis d'Alemanya. Una Alemanya que ocupa la major part de França, i aquí encara Itàlia és representada perquè hi ha com un aliat, encara però que no entra a la guerra, però és representada com una Itàlia que també està en una part del... I és un mapa que surt en un llibre que es diu El repartiment de França, amb un altre títol, i que és el somni dels alemanys, i Bèlgica també
surt representada i diu que inicialment la guerra sembla favorable als alemanys, però Itàlia encara no és de la guerra i Bèlgica tampoc s'ha mantingut neutral. Un dels temes que semblava que seria la confrontació, o sigui, un dels, dels elements militars que semblava que tenien un gran protagonisme era el conflicte submarí naval, perdó, el conflicte naval entre Anglaterra i Gran Bretanya i Alemanya. De fet, una de les causes de la guerra havia estat la, aquesta confrontació a partir de la proliferació de dreadnoughts i de grans vaixells navals. I aquí veiem representats com Anglaterra, Gran Bretanya és la gran potència naval, però Alemanya està molt a prop de la competència. De fet, realment, després no hi va haver, no va tenir un protagonisme tan fort com es va pensar, en realitat, en la qüestió de la flotació naval. Anglaterra, quan comença la guerra, bloqueja el Mar del Nord, declara l'estat de guerra al Mar del Nord, cosa que la legislació internacional no permetia, però bloquegen, i això suposa un greu problema per l'imperi alemany i pels països neutrals que estan al voltant, només per Alemanya, perquè va suposar un problema de subministrament de matèries primeres i d'aliments pels propis alemanys. Llavors, l'únic, davant d'aquesta situació, els alemanys llencen a l'atac i es produeix la batalla més posterior de l'any 16, de Jutlàndia, que és l'enfrontament naval més important directe entre Gran Bretanya i Alemanya, que es va produir a les costes de Dinamarca. Aquí un incís és curiós, perquè es veurà al llarg de la guerra, i ja us he dit que la campanya de Gràcia, les que de l'aterratge no volen informar, són publicacions que clarament tenen partit, més que liadòfiles són francòfiles, i és curiós perquè aquest bloqueig està literalment, hi ha moltes caricatures, doncs matant de fam a alemanys, a otomans, i des de la perspectiva de la campanya de l'esquerra de l'aterratge és absolutament just que no només els militars, sinó que la població civil dels imperis centrals passin fam, perquè s'ho mereixen, són els dolents. En canvi, la guerra submarina que faran els alemanys per intentar bloquejar els britànics i que els seus enemics no rebin subministraments serà una cosa que va contra tota norma moral i que viola qualsevol llei de guerra. Els criteris no són objectius, els criteris és que cadascú tria el seu bàndol i per tant defensa els criteris del seu bàndol. No deixa de ser curiós que la major part dels catalanistes són ferms francòfils, quan els francòfils eren l'estat més centralitzat d'Europa en aquest moment, i senzillament trobaven molt bé no que se separessin nacionalitats dels imperis centrals, sinó que França recuperés Alsàcia i Lorena sense importar massa el que pensessin o deixessin de pensar els habitants d'Alsàcia i Lorena. Alsàcia i Lorena eren dues petites nenes que havien estat separades de la mare pàtria França, i França les havia de recuperar. Produeix aquest enfrontament a les costes de Neres i l'enfrontament acaba en empat, encara que els britànics aconsegueixen una victòria estratègica perquè aconsegueixen col·locar més flota i continuar amb el bloqueig. A Catalunya, tot i la neutralitat, hi ha un posicionament intel·lectual i de polítics. Prat de la Riba, que he representat, Prat de la Riba va ser un germanòfil prudent, podríem dir, i davant d'aquest posicionament, Eugeni d'Ors, impulsat pel manifest que havia impulsat Romain Rolland i Stéphane Zweig, que l'escriptor francès i l'escriptor austríac havien manifestat que s'havien posicionat a favor d'un gran posició pacifista a nivell europeu, per sobre dels partits i per sobre dels països, i Eugeni d'Ors a Catalunya recull aquesta idea al setembre del 14, i encapçalar un manifest que intenta plegar intel·lectuals a favor d'una posició pacifista també. I entre ells parla de que el principi de que partimos és de que la terrible guerra que desgarra el cuerpo de nuestra Europa constituye una guerra civil. Per tant, es declaren partidaris de l'Europa 1, és a dir, que no es posicionen ni a favor d'uns ni de les altres.
aquí hi ha una sèrie de firmes. El govern espanyol, mentrestant, que es declara que es manté al marge del conflicte, però que ha representat com el sinet de la guerra serà segurament el protesta que entrarà en aquesta carnisseria, aquí a Roma Nones, que hi ha representat el Roma Nones, que és el govern, el president del govern en aquell moment. Aquí el president d'ATO, que és anterior, està representat dins del Com veu la revista, que és un bordell, d'imperis i de nacions que entren a la guerra i com el govern espanyol s'ho mira i no s'anima a entrar-hi per producció d'aquesta passivitat. Aquesta és una caricatura molt gràfica sobre la qüestió de l'armament i de com el reglament europeu, o sigui, se'ns va acabar la guerra i la gran perjudicada serà Europa, i aquí ha representat Bèlgica, que és el primer país que era envaït pels alemanys, que havia violat la neutralitat que s'havia exigit a Bèlgica. Una representació dels diferents, dels dos bàndols que surten a buscar bolets, com diuen aquí, a veure què troben en el mapa europeu, i s'ha fet gràcia perquè el peu de la pàgina diu que assenyalar aquests països com nacions d'Europa, no diu com imperis d'Europa, sinó que parla de nacions generals, bastant gran. I entengueu que parlar d'Austro-Hongria o l'imperi britànic com una nació és força qüestionable, però que a més es faci a Barcelona és, diguem-ne, que divertit. En aquest moment, Alemanya representada com l'amenaça que és Alemanya contra la resta de potència i la resta de països, que es vol fer amb el control del món, i que amenaça l'estabilitat europea. El Kaiser, que ha representat infinitat de vegades, en aquest cas presenta com un nou Hamlet. Aquí trobem un mapa de les primeres operacions militars de l'imperi austro-hongarès i d'Alemanya, de l'ofensiva a l'oest, també de l'ofensiva a l'est, al Caucas. Aquest és un mapa de propaganda alemany que es va fer circular i que representa quin seria el triomf de... com seria el mapa europeu si guanya els germanòfils. Aquest és un mapa que representa el mapa europeu si guanyen els aliats. Cal assenyalar que la Bèlgica es menja a Holanda, de fet aquest va ser fet circular als holandesos perquè entressin a la guerra, i es representa com un mapa dominat per França totalment. Es veu aquí que l'imperi alemany és el gran gegant que domina tota Europa i davant d'una resta de països que semblen que no podran fer-hi resistència. Alemanya, que domina, que té aspiracions a missions imperialistes i mundials. I fixeu-vos que els únics imperialistes són els alemanys. L'imperi britànic, l'imperi rus, l'imperi francès no són imperialistes. Sí, en aquest discurs. Des d'aquesta perspectiva. De centralitzar la qüestió amb els alemanys com els dolents, els únics dolents de la pel·li, es fan acollir sobre l'actitud agressiva d'Alemanya i d'aquest cinisme, que són els que han començat la guerra, que no saben. Aquí es fa referència a la gran amenaça militar representada pel el canó que creen els alemanys poc abans de la guerra, que és el anomenat aquí el 42, perquè es deia la gran Berta, que en alemany vol dir la Berta Rasse, de tamany, i és un canó que comencen a utilitzar la primera vegada a Amberes i a Lieja, que els funciona als alemanys en aquesta part, però allà a França no els funciona tant. El 42 perquè era el calibre del canó. De fet, el nom ve de Berta Krupp, que era la filla dels magnats alemanys. Aquí hi ha una foto del canó. I tot això com és equiparat aquí amb aquestes... La visió és la que representa la mort i l'illa.
i en aquest cas, novament, el canó i com són representats els estats que s'han unit en una Babel d'estats davant l'amenaça d'Alemanya, l'única manera de guanyar els alemanys. El Kaiser, que és vist com un home que arriba a qualsevol punt del món. I aquí és un discurs que fa aquestes revistes una mica contradictori, perquè parlen dels horrors de la guerra i dels horrors de la pau i diuen l'amenaça dels tortors, dels alemanys, i dels tortors de la pau, que són els que seran rics amb els beneficis de la guerra. Parla de cert punt desigualitari perquè nivella dins de l'exèrcit tothom és... hi ha un igualitarisme, i en canvi a la pau, com a revistes que són d'esquerra de llibreristes, consideren que a la pau hi ha una igualtat en la gent, sinó que d'una banda fa un discurs pacifista, però de l'altra banda està fent també un discurs una mica contradictori. La fam que amenaça tota Europa i que es veu com una veritable epidèmia, curiosament mai fa referència a aquest bloqueig de la Gran Bretanya a Alemanya, que també provoca moltes morts. La mort, que és la gran triomfadora, aquesta imatge molt, molt gràfica, i aquí també fa referència a l'avanç alemany i la destrucció de Panys, la catedral francesa, que es converteix en un símbol de la barbaritat dels alemanys. I aquí una altra vegada en el camp de guerra, com dibuixen l'ofensiva davant la indiferència de França. Però un incís, aquesta caricatura és curiosa perquè porta per títol el col·laborador de la Internacional, i en l'explicació explica que és un internacionalista que ha signat els pressupostos de guerra alemanys i per tant hi ha trobat la pau eterna, perquè ha mort als camps de combat. És cert, sí, la major part dels socialdemòcrates alemanys, excepte l'USPD, van votar una bona part. Em sembla que el professor Enrico Salai de Cala s'ho explicarà a la clausura de manera molt més àmplia, però el que sí que és cert és que la major part dels socialdemòcrates van donar suport, dels socialdemòcrates alemanys van donar suport als pressupostos de guerra. Però també és cert que la major part dels socialistes francesos o dels laboristes britànics van fer exactament el mateix. Aquí només miren en el cas dels alemanys, no en el cas dels altres països enfrontats. Amb l'esclat de la guerra, la campana i els que ja recuperen els grans referents que tenen, un d'ells el Garibaldi, l'ídol que el tornarà és a la bandera de la llibertat i de llibertats, en aquest cas, a nivell europeu. De fet, els descendents de Garibaldi van participar a la guerra, entre ells els seus nets, i del Giuseppe Garibaldi, que va participar, era conegut perquè havia participat a Mèxic durant la Revolució i també va participar després aquí a Grècia, i com aquests descendents de Garibaldi que lluiten, que s'acaben integrant a la legió estrangera francesa, aquesta és la insígnia dels voluntaris garibaldins, com són enquadrats a dins de la legió francesa, que volen recuperar els territoris que els imperis només el dia té, i en contrast, la revista dibuixa els dictadors del passat, que es miren des del cel, com els seus diguem, successors militars, el Bismarck, el Napoleó i el Moltke, i en aquest cas Moltke, és el Moltke el jove, que és el seu nebot, el nebot del cap de l'estat major prussià, és el primer cap d'estat major que fins a l'any 14, com estan esperant a Santa Helena netejant el terreny per a que torni, en aquest cas ells pensen que serà el Kaiser, el nom perdedor, que estan esperant. Un Kaiser que, malgrat iniciar l'amenaça contra París, no acaba de... No, o sigui, hi ha un abans com inicial, però després es frena, i aquí hi ha un símbol que serà, en qualsevol cas, saturat pels francesos. El general Jofre, que és el mariscal que es converteix aquí a Catalunya en un símbol dels aliadòfils pel seu origen de rossellonenc, i com es converteix en un símbol de les llibertats, és a dir, és una visió d'un general francès, però que sempre es fa referència als seus orígens catalanòfils, i aquesta és una qüestió que han tractat molt, que està molt tractada al llibre del David Martínez Fiol i del Joan Escúries, dels voluntaris
catalans de la guerra. Aquí tornem a trobar aquesta contradicció de les revistes que manifesten pacifistes però no tenen parany de dir que els homes van morir, però sempre la pateixen per resta. És aquesta francofília, no?, que manifesten, que és curiós que el llibre dels voluntaris catalans que recull tota la apel·litàcia dels voluntaris, que realment molts no eren voluntaris, que no ho va fer per motius patriòtics. El doctor alemany que a França comença a trobar problemes malgrat un inici espectacular que va tenir, i els primers frens que va trobar al front occidental, i com l'Aguilot, el doctor Aguilot, l'imperi hongarès i l'alemany parlen de que la guerra ja no els sembla que no els hi va tan bé. D'altra banda, a l'altra part del Pacífic, Japó, que està emergint, ja ho havia destacat contra els russos l'any 5, es fa amb una sèrie de colònies, aprofitant la guerra a Occident, es fa amb una sèrie de colònies que són alemanyes, al Pacífic, les Marianes, Marshalls, les Carolines. De fet, Japó declara la guerra a Alemanya i després entra en guerra. Serà el primer enfrontament de fet directe entre el Japó i Alemanya. I aquí hi ha el mapa sobre, amb les colònies que aconsegueix Japó. Japó, de fet, aquesta és una postal alemanya que fa broma sobre l'ultimàtum del Japó, i el que diu és que està l'amenaça japonesa, però el soldat alemany que l'està dient és que no té temps de preocupar-se per l'amenaça japonesa, perquè la veritable amenaça és l'amenaça russa. Aquesta és una foto de les drassanes alemanyes cremades pels japonesos a la costa xinesa, que també és una part d'una província que forma part de Xina. I aquí tenim una guerra dels submarins, que és l'altre mètode que els alemanys troben davant del bloqueig naval del nord, que comencen a potenciar el submarí, que és l'altra arma moderna que aconsegueixen. I es produeix l'any 16, 15, l'atac d'un submarí alemany al vapor Lusitania i a les costes irlandeses, i és un atac que té molta repercussió perquè va morir molta gent, i s'ha publicat fa poc un llibre, i és vist com una amenaça d'alemanys que no tenen escrúpols. Hi havia molta població que era nord-americana en el vaixell, i de fet hi ha gent que a l'autor d'aquest llibre sosté que les autoritats britàniques sabien, sospitaven aquest atac, però que no van fer res perquè esperaven que l'Estat Unit entrés a la guerra, cosa que no va passar. I el que representa molt és els alemanys. Que no va passar el 1915, va passar dos anys més tard, el 1917. No va ser, si és que això era el que esperaven els britànics. Alemanya representada com un mico que fa la bandera de guerra de la cultura, de la cultura, però en realitat és un animal. I això potser es pot enllaçar amb el debat que hi ha a Alemanya des del segle XVIII, de fet, entre la distinció que fan molt entre els alemanys d'Alemanya entre cultura i civilització, que és un debat que fins i tot el conegut escriptor Thomas Mann fa un llibre que es diu Consideracions d'un polític, i que sosté que la cultura per ell és la representació d'Alemanya com un país espiritual que lluita per, que està preocupat sobretot per l'art i per l'estètica, i que està centrat en l'individu. Això ho confronta amb la idea de civilització que associa a França com l'hereva dels valors il·lustrats i d'un país que només està preocupat pel progrés tècnic. Els submarins alemanys que comencen a entrar al Mediterrani, a les costes del Llevant, i això la revista ho diu, això acompanyant el Ferran Terràcia, i com comencen a atacar els vaixells espanyols, tot això davant la passivitat del govern, que no s'implica. Un altre atac és l'atac al vaixell del Sussex al canal de la Manxa francès, a les costes franceses, que provoca la mort del Vito Granados. Això també té força repercussió a la revista, i que és vist com, en realitat, indirectament assassinat d'un atac a Catalunya. I mentrestant el govern de Romanones, que s'ho mira tot amb facilitat, i continua
parlant de neutralitat. Això és molt recurrent i els diaris que sostenen la neutralitat espanyola, que són l'ABC i el Correo Català, entre d'altres, però en el fons aquesta revista veu aquesta neutralitat com una mena d'afavorir la presència alemanya aquí a Catalunya, neutralitat ni Germany. I en el fons el que arriben a dir fins i tot és que estan desitjant que entri a la guerra, perquè fins i tot tindrem sort, i si Espanya entra a la guerra potser fins i tot canvia la situació i acaba amb el govern espanyol, i en contrapartida una visió romàntica es diu que enllaçar-lo amb els voluntaris catalans, i que si Espanya no va entrar a la guerra, nosaltres els catalans quitarem visc a Catalunya, no? Posició francòfila. Mentrestant, Estats Units, que assumia tot des de la distància i que no s'anima a entrar a la guerra, aquí hi ha una referència al president de l'Amèrica Bush i al seu secretari d'Estat, Bryan, que acaba dimitint el 1915 perquè es manifesta pacifista i no vol entrar a la guerra. Recordem que Estats Units finalment deixa no entra, i com Alemanya i Nord-Amèrica i Estats Units intercanvien missatges de sobre si cal frenar la guerra o no. L'oncle Sam, que es mira la situació i una Europa desesperada que li està demanant a la lleòfila que entri a la guerra, i l'oncle Sam que encara no està decidit, i aquí el Wilson, que en realitat s'està beneficiant, com va passar, dels subministraments de matèries als dos bandos, perquè va mantenir un comerç amb els seus bandos als Estats Units. L'imperi alemany està aliat amb l'imperi dels otomans, amb els turcs, cosa que aquí està com una infidelitat. De la mateixa manera que veiem que l'imperi otomà aquí representa el caixa que està adoptant entre les dues religions, satíricament. I arriba la batalla dels Ardenels, i que es pensava que seria, va ser una es pensava que seria una guerra, una batalla de poques setmanes, i que al final va allargar gairebé un any. El Churchill, que era el gran lord de l'almirantazo, que era el que planifica tot l'atac per fer-se amb el control del pas turc, i però que no surt com va passar, perquè va subestimar la força dels otomans, i bé, no va trobar problemes amb les mines i tot plegat, aquí en el futur, i en realitat va ser una derrota que va suposar un gran cost de vides humanes, i en aquest cas, la de l'esquerra, en aquest cas sí que Rússia sí que es beneficia del territori turc, perquè li treu una part del territori del Caucas. L'any 15, que això repeteix molt, sembla que serà l'any de la pau, això es queda en les revistes, però que ara planteja l'amenaça del França-Anglaterra, o sigui un binomi França-Anglaterra, i aquí trobem una representació de l'afusellament que fan els alemanys d'una infermera britànica, Elizabeth Cavell, Edith Cavell, que va ajudar a refugiar-se a molts aliadòfils a Brussel·les, i com els alemanys acaben la vida de Cavell, i això es converteix en un referent de propaganda pels britànics, no? Fins i tot van ser gens, fins i tot fa una pel·lícula nord-americana, poc després, sobre aquesta dona. I aquí veiem un joc de doble moral, perquè en canvi, Matahari, que és l'espia d'Alemanya, no es va tenir, o sigui, es va fer de la mateixa manera, però en el bàndol contrari, que és que els francesos la van afusellar. I aquí trobem la ironia de que potser la Cavell, com era infermera, era més prudent, doncs sí que era un crim, i en canvi l'altre com una prostituta, com diu aquí, una ramera, sí, però una traïdora jamás, com va dir ella, potser no, és una altra manera, no, de veure la pel·lícula famosa de la Rita Gago. Els italians que mantenen la neutralitat, el Torre del Quinta, i com l'imperi hongarès i Alemanya intenta frenar-lo, finalment entra a la guerra, però tot i que hi ha un avenç inicial contra els hongaresos, al final hi ha una derrota perquè no s'avança, i Romania, que també entrarà a la guerra, declara la guerra a l'imperi austro-hongarès, i finalment
els romans acaben s'acaben es van obligar a replegar-se a Bucarest. Aquí hi ha una foto de Falkenhayn, que és el que diria les... Aquí hi ha una foto d'una ciutat propera a Bucarest, que diria que és un fracàs. També. De fet, Romania va perdre un gran nombre de soldats. Els alemanys, al front noroest, que inicialment es fan en territori polac, en territori que forma part de Rússia, i com el Sars s'ho va mirant, que diu, sí, sí, tu és conquerint, que ja frenaràs. Aquí hi ha una representació de la frenada. Polònia, que juga un paper també important, perquè en el fons Alemanya es fa una part del territori, però el que fa és convertir un estat satèl·lit, la Polònia, l'any 16, i aquí ja ens ha parlat de tota aquesta part oral, al centre és la part controlada pels alemanys, aquí tenen un govern que ells col·loquen per controlar la Polònia, que es debat entre els russos i els alemanys. I aquí a Catalunya fins i tot hi ha veus que parlen de l'alliberament de Polònia i d'aquest suport nacionalista a Polònia, perquè pot ser un pas per aconseguir l'autonomia de Catalunya. I diuen, per exemple, que la realització d'aquest fet històric, és a dir, que es podria alliberar de Rússia, podria obrir els ulls del món, de molts, i a extingir-se la fumarela de les últimes canonades dels estats, que es lluita, cuidar-se sol de la llibertat, que il·lumina la resurrecció de les parts i naturals, i com la Polònia resta en les quartades en ple segle XX, i que un dia constituïen sobreixents estats amb llengua i literatura pròpies, i amb arts i legislació també de la terra. És a dir, fa una comparació del que es voldria que... I quan parlen del... Aquí sí que trobem un exemple de secessió, de la creació d'un possible estat polonès. Del que parlen és de francament sentida la promesa de l'autonomia de les terres de Polònia, que és la confusió entre el concepte d'autonomia i el concepte d'independència. Això és de l'inici de la guerra, el 23 d'agost de 1914. Bulgària, que finalment també entra a la guerra, i és l'únic estat de l'Europa de l'Est que serà aliat dels germanòfils, el rei búlgar. De fet, entra perquè se li promet una part del territori important de Sèrbia, i es comença la guerra estona en el centre dels Balcans. El rei de Grècia, Constantí, que és cunyat del Kaiser, és germanòfil però és neutralista, no vol entrar a la guerra, i això manté una disputa amb Nicéfor, que és cap de govern, però acaba dimitint al final, i finalment donarà un cop d'estat i el rei acaba sortint. Això ens explicarà el David Martínez Fiol aquesta tarda, en la seva ponència sobre Grècia. I novament, controlant el front de l'oest, de l'est a Polònia, a Alemanya es concentra la part de Sèrbia, i es produeix aquest atac de búlgars, els hongaresos i alemanys a Sèrbia. La revista que representa Sèrbia i Montenegro, que és l'altre estat, l'altre territori que suposa Alemanya i que potser és satíricament l'inici de la... Sí, es representa com les petites nacionalitats que potser són les que frenaran, començaran a frenar aquí a una altra, fent referència a Montenegro, un altre, que potser el Kaiser es trobarà a Sucreda, i tot i que és un petit territori no tindrà èxit. L'aliança amb Bulgària, que finalment aconsegueix aplastar Sèrbia, però això al cost d'una gran... En aquesta caricatura el que es veu és un Kaiser ja ferit que està donant la mà al sultà califa otomà. En realitat, un genocidi, un replegament de les tropes a la part d'Albània i a la coneguda massacre que fan els búlgars, que recull el Basiel perquè va estar allà i que també reprodueix, explica molt bé el llibre, el recent llibre de Francisco Guille i Paul Martín. I amb el sotmetiment de Sèrbia, el que aconsegueixen els germanòfils és establir una línia directa entre l'imperi alemany i l'imperi otomà i a Bulgària, un contacte directe per el gas que es comença a utilitzar de manera més massificada, i el front italià amb la derrota de Caporetto es torna una altra vegada a insistir molt en que potser l'any 16 és l'any de la pau, i aquí apareix una anècdota de Shackleton, que és un explorador irlandès que marxa quan ja es fa de la guerra a la seva expedició a l'Antàrtica, i quan torna a l'any 17 pregunta qui ha guanyat la guerra, perquè ell pensava que s'havia acabat la guerra, i quan li diuen que encara es continuen matant, es sorprèn.
els alemanys que continuen intentant arribar a París però que topen amb, la, amb els francesos, a Verdun i al Somme. Aquesta és una línia que es mantindrà a veure bé. És curiós perquè són dues grans carnisseries de la Primera Guerra Mundial, Verdun i el Somme, però a la campanya dels Tiro de la Torratxa només surt Verdun, del Somme pràcticament no en diuen, no en diuen res. Alemanya, que ja no té tant d'èxit, i aquí veu que comença a demanar una pau, però una pau fictícia, que no, no, no és sincera, i França, que la rebutja totalment. França també està demanant els seus interessos perquè no vol que Estats Units sàpiga quines són les seves aspiracions territorials, en tot cas, no, no, rebutgen també qualsevol. I si les propostes de pau són dels imperis centrals, doncs evidentment són dolentes i no s'han d'admetre, i no és un colom de la pau, sinó que és un corb el que porta la, la pau. Els Estats Units, que mentrestant estan enriquint amb la guerra i aquí representat amb, la, amb el cap militar del dia, sabeu que si tot a veure els propis germanòfils, el Wilson, i es produeix l'escàndol del, del telegrama del Zimmermann, que era l'ambaixador alemany, com els britànics aconsegueixen... No, era el ministre d'Exteriors. El ministre d'Exteriors, perdona. El ministre d'Assumptes Exteriors, que fa enviar un telegrama a l'ambaixador alemany a Mèxic i a Washington per demanar l'ajut de... per implicar el Mèxic contra els Estats Units, i llavors això és interceptat pels britànics, després es farà públic, i això sí que suposa una de les causes directes de l'entrada dels Estats Units a la guerra, a l'abril del 1917, en aquest cas, i mentrestant a Rússia es comença, produeix la revolució i es fa molta sàtira sobre la figura del tsar i de com Alemanya s'intenta aprofitar d'aquesta situació. De fet, hi ha una sèrie de moviments diplomàtics alemanys que busquen la, la pau amb Rússia. Aquest personatge, von Brockdorf, és el diplomàtic alemany a Copenhague, que és partidari de, és un dels impulsors de la pau amb, amb Rússia, i aquest és un teòric marxista del senyor Infarbus, que el que planteja és una ajuda del govern alemany, és un teòric rus, però que va passar, estava, vivia a l'Imperi Otomà i allà va tenir llaços amb l'ambaixador alemany i va demanar amb ajut a Alemanya fer una sèrie de revolucions dins de la mateixa Rússia per acabar amb el tsar. I finalment s'arriba a la pau de Brest-Litovsk, al març del 18, diguem que s'estabilitza el front a l'est, aquí és la fotografia del, de l'acord. Com Alemanya és la que es beneficia realment, i com es veu una Rússia que realment s'ha deixat, s'ha quedat nua. I aquí ha representat com van caient els aliats alemanys i com es beneficia la Rússia, però també d'Ucraïna, que arriba a la pau amb Alemanya també, una pau forçada, aquí és un anunci, i que com col·loca un terratinent ucraïnès com a un estat satèl·lit d'Alemanya, Skoropadsky, que farà, tindrà un règim dictatorial fins, al, fins que cau el novembre a Alemanya, i en canvi a l'Imperi Otomà, com a l'Imperi Otomà se li donen unes tres regions minúscules del Caucas, és a dir, no, no es beneficia, els soldats russos i els alemanys com celebra la pau, el Wilson, que fa públics els 14 punts al Congrés, que en realitat és una resposta als, al pla de pacificació bolxevic que s'havia aprovat abans, i curiosament, o no tan curiosament perquè era molt típic de l'època, que es representava la pau doncs, amb un to racista, no? Perquè diu, no digueu que és ben maca aquesta bona senyora, no? La pau mistificada que no s'acaba de veure. És a dir, la proposta de pau dels alemanys era una proposta evidentment a vida ser lletja, i tot i que eren republicans, progressistes, etc., no dubten a si una pau és lletja, doncs agafen una senyora africana, i naturalment les africanes havien de ser lletges i eren la representació de la pau dels alemanys. Dit d'una altra manera, fins i tot els progressistes eren una colla de racistes. El darrer atac a la primavera del 18 del bàndol dels germans que utilitzen les famoses les infiltracions dels batallons com el president de la infanteria i el gran canó que atacarà París des de molta distància. Ludendorff, que era el general que impulsa això, però que es frenat per Mariscal Foch, molt glorificat aquí, en realitat
tot això arriba a la grip, que s'estén per tota Europa i que causa una bona quantitat de morts, i com s'acaba el mapa final de la guerra, es produeix la revolta de Berlín i la caiguda de l'imperi, i com es signa la pau a via de Mariscal Foch, en Compiègne, i com es fa la broma sobre els mapes, de que s'estableix una sèrie de cos, però aquests mapes seran cosa del passat ben aviat. Wilson, que és glorificat, està en el seu moment més popular, és... fins i tot he vist com un colom de la pau en aquest moment, i finalment perquè veieu la complexitat de tot plegat, el senyor que apareix com un fantasma per donar-li ordres a Wilson no és ni més ni menys que en Francesc I. Margall, el gran republicà federalista, que portant uns nous manaments que porten, es llegeix, autonomia i nacionalisme, li dona les ordres a Wilson perquè comenci la sega, i la sega a les espigues s'hi doncs, pot llegir Ucraïna, Letònia, Polònia, Estònia, i es veu una espiga amb una barretina, com pot deduir que és Catalunya, i una espiga més petita amb una xapela, com pot deduir que és el País Basc. I així, des d'aquesta perspectiva, acaben la guerra aquestes dues revistes que hem estudiat, que és La Campana de Gràcia i L'Escrida de l'Aturatge. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Moltes gràcies. No sé si voleu fer un torn de preguntes o passem al Gili Casals, que ha arribat i fa la seva ponència respecte al seu conjuntament. Pel que considereu, jo no tinc... fem un, si vols, un breu torn de preguntes que no quedi perdut, perdudes la reacció a la vostra intervenció. El vostre argument, si jo l'he entès bé, és que la revista és francòfila, no biogòfila, i per tant extremadíssimament selectiva en els temes que tracta. I per tant, segons Burt, presta relativament poca atenció a la política internacional comparativament amb l'atenció que es fa a la política interior i local. I que en algun grau el que heu fet és una selecció de gairebé tot el que refereix a política internacional a la revista. Jo la pregunta que us plantejaria és: la gran majoria dels dibuixos que heu presentat, no tots, però la majoria són de Josep Pujol i Carol. Diguem-ne, allò, en gran mesura el que esteu fent és la guerra de Picarol. Bueno, sí, és veritat que hi ha moltes, però no és l'únic. No és l'únic, predomina d'una manera molt quantitativament molt gran. Igual això suposa una subjectivitat que en el fons està d'acord amb la revista, però sí que és molt parcial, en el sentit que, evidentment, sí que fa una interpretació dels fets internacionals en clau catalana i en clau nacionalista. Tot i que és mallorquí. Tot i que és mallorquí, sí, curiosament. N'hi ha moltes de Picarol, però de fet no és una revista, són dues. Són la Campana i l'Esquella. I hem triat Picarol perquè de fet ens agrada. Vull dir, ens agraden els dibuixos que fa. Però els altres, tant l'una com l'altra, no hi ha un canvi radical. I per exemple he remarcat el del Som, perquè per mi, no per mi, objectivament és una carnisseria igual que Verdum. Verdum és una constant, amb caricatures de Picarol i de tots els altres, i el Som pràcticament no apareix en lloc. Llavors també doncs, remarcar això, vull dir, tot i que són dues revistes que són republicanes, prosocialistes, progressistes, etc. I molt influents. I molt influents en la societat catalana del període, perquè heu de recordar... Sobretot de classes populars. Heu de recordar que en el període l'analfabetisme és molt rellevant i les caricatures no necessites saber llegir per entendre-les. Però clar, a mi em resultava molt sorprenent veure que quan volen representar una pau lletja el que fan és agafar una africana. I aquests són els progressistes.
És a dir, una africana somrient i mostrant els dents, amb el qual és els dents, amb el qual és una merienda de negre. I no és, i de, físicament no especialment. No, és evidentment, evidentment. No sé si amb això em contestava la teva pregunta. No, però, diguem-ne, serveix, per, serveix diguem-ne, com a punt per marcar una pauta, diguem-ne, cara a una ulterior definició, diria jo, la definició escrita. No hi havia una intenció de seleccionar bàsicament caricatures de Figueroa, però sí que és veritat que al final el resultat final predomina. I que pot ser això és aprofitable. Era el plantejament que jo feia, que era una manera de combatre la natural dispersió d'una selecció de materials que no és el tema de central preocupació per a la revista, que és una part de la vostra tesi, i que això ajuda a donar-li forma. Alguna pregunta més? Un parell de cosetes. Matahari he dit clar. El tractament no és el mateix perquè la natura del seu crim no és el mateix. Matahari era un espia. En l'ús de la guerra és els espies s'afusellen. Edith Clavell, el seu crim és ajudar a soldats a escapar del captiveri. És un acte que es pot veure com humanitari. Llavors, clar, hi ha un rebuig molt més gran. Tu mates algú per salvar vida, que no matar algú en algú corrent en les guerres, que és matar un espí. Aquest n'hi ha més clar. I després, el tema dels submarins. A veure, el submarí és l'assassino silencioso. És un mitjà de guerra, com heu dit molt bé, innovador. No s'havia fet servir mai. Llavors, de fet, en el minatari britànic dominat pel meu amat Winston Churchill, la frase era, submarins, no ens hem de preocupar dels submarins. Cap nació civilitzada farà servir aquest mitjà de guerra. El bloqueig en si mateix és un ús fet servir des de l'altre imperi egipcio, que és matar per gana, forçar una rendició per gana. I de fet, tu pots lluitar contra el bloqueig. Agafes la teva flota, lluites contra elles com si fos una ciutat. I si perds, t'has de rendir. Contra el submarí no hi ha defensa. Quan entren els primers submarins, submergibles, el 1914-1915, no hi ha manera d'atacar-los si estan submergits. No hi ha defensa possible. És un assassí contra el qual no es pot lluitar. I per això hi ha tot el rebuig generalitzat a tot el món contra l'ús. Evidentment, quan el fan servir els britànics i francesos per enfonsar tota la flota mercant de l'imperi otomà davant de les costes d'Anatòlia, moltíssim. Per això. Però clar, és, el bloqueig no pot ser assimilat al submarí. El submarí és innovador. Llavors, com no hi ha defensa, no pots defensar. És, hòstia, quina barbària. I a més, ataques no una flota, ataques vaixells com a l'Occitània o l'Essex. Sí, però l'Occitània portava munició britànica, per això no va posar sí. Part. Vull dir, sí. I això ho van aportar els aliats. Però bueno, el que hauríem sí. Dir és que realment pensant que va recórrer el submarí com una manera d'una alternativa més. Clar, els alemanys no tenen. O sigui, no poden, especialment no després de Jutlàndia. L'única manera que tenen. Sí, sí. Clar, des de la premsa aliadòfila. Hi ha dos altres enemics invisibles, que és el gas, que surt als acudits, que és molt xocant, que sí té antecedents des de la Guerra Civil nord-americana. I després el bombardeig aeri que fan els alemanys i els italians, però que francesos i britànics no a la Primera Guerra, particularment, si hi vam anar a visita. Però els alemanys, primer amb Zeppelins, i després, que són bastant silenciosos, i després amb bombarders Gotham, que no són gens silenciosos. Però és una sorpresa, és a dir, el discurs
T'estava plantejant algunes de les intervencions ahir al vespre, que era el tema de coses de la Primera Guerra Mundial que arriben a la seva plenitud amb la Guerra Civil Espanyola, a nivell de percepció, de consciència, etc. I va, una d'elles és el bombardeig aeri, en particular el bombardeig, primer de Madrid, però que es tendeix a menys tenir, i després el bombardeig a Barcelona el 30 d'abril. Que s'identifica Londres-Barcelona. Un dels elements que no m'ha explicitat i va en la resposta de les preguntes del doctor Pastrana és, aviam, un dels seus conductors que sí que té aquest PowerPoint, no ho hem dit explícitament, és, jo diria que no només a Barcelona, sinó i més en els països contendents, que la Primera Guerra Mundial clarament no hi ha llibertat d'expressió ni la informació que arriba és subjectiva, és a dir, la premsa és una arma de guerra més. Els francesos creen la casa de la premsa on ho tenen tot absolutament centralitzat, els britànics deixen al front 5 corresponsals de guerra, els alemanys, els imperis centrals fan exactament el mateix, tant els alemanys com els imperis centrals com l'entesa paguen a periodistes o pagaran a Blasco Ibáñez perquè donin la seva visió de la guerra, i una mica el que rep la població i el que realment està passant en els fronts pot semblar-se al que un ou o una castanya. Per tant, hem volgut deixar clar que aquesta publicació no pretén informar la Primera Guerra Mundial, està fent propaganda, de fet, i més que propaganda dels aliats, per exemple, Unamuno no li agrada a França. Unamuno es basa en l'imperi britànic i ell sí que és un aliadòfil. Però en el cas d'aquestes dues publicacions de Barcelona són francòfiles. Hi ha caricatures, per exemple, quan es fa la trobada d'intel·lectuals catalans a Perpinyà, que un dels caps és en Rossinyol, i en Rossinyol és la figura capdavantera de l'Esquella de la Torratxa, que fan caricatures de com la redacció sencera de l'Esquella de la Torratxa va a Perpinyà a donar suport als francesos. Quan els conviden a visitar el front de batalla francès, el 16 i 17, o l'italià, fan caricatures on els principals dibuixants de la revista, no Picarol, tots, surten vestits amb l'uniforme francès, on les seves armes a les trinxeres són la pluma i el que utilitzen per fer les caricatures i els dibuixos. És a dir, no volen mostrar-se com a neutrals o com una informació, sinó que estan donant una visió determinada a la guerra. Picarol i tots. Sí, mi pluma valiera tu pistola. Picarol i tots. És també el que estàs plantejant, i sortia la imatge, però és el fenomen de la grip espanyola. És a dir, la grip espanyola, no, però és que no, t'estic fent el joc de la imatge. És a dir, la grip espanyola es diu espanyola no perquè, precisament perquè, com no hi ha censura sobre temes de salut i de condicions de vida a la rereguarda, les primeres notícies publicades són de la grip a Espanya, però no és el primer lloc on apareix la malaltia, és el primer lloc on fa reportatges sobre la malaltia a la premsa. I per tant, allò que estàs plantejant també és la rellevància d'aquesta premsa, que per molt ideològicament afiliada que estigui, reflexa un context relatiu a la llibertat d'opinió davant de... O sigui, és que si mires la conca mediterrània, ha entrat Portugal a la guerra, Espanya és l'únic territori riberenc comptant el Mar Negre que no està a la contesa. Tens Suïssa, Holanda i els tres països escandinaus. I ja està. El rest del continent està ficat en la guerra. Hi ha algun país oficialment neutral com Albània, però que és camp de guerra, per tant és igual. Aleshores, la dimensió que adquireix en aquest sentit, la premsa espanyola, la premsa suïssa, la premsa holandesa i la premsa escandinava és inusual. Són països molt relegats, normalment pels mitjans, fa 100 anys, molt acusadament, que de cop i volta adquireixen visibilitat.
Més preguntes? Ah, no he acabat de contestar. Sobre el que deies. Home, sí, és cert. Però si tu t'agafes la legislació militar alemanya i el que se li va posar a la senyora infermera Kabel, si era veritat que havia fet o no, és a dir, si havia ajudat a que ferits d'un exèrcit rival passessin la frontera per continuar en guerra, això en el seu codi militar era espionatge i traïció. Segons el codi militar alemany, segons el codi militar alemany, això implicava execució. I és més, vull dir, el que va fer Kabel passant 300 soldats a l'altre bàndol, jo diria que militarment és molt més transcendent que el que feia Matahari, que eren informes pràcticament que sortien a la premsa. I que hi ha qui diu que és el mateix servei secret alemany qui li dona les proves al servei secret francès perquè els francesos matin a Matahari. En tot cas. Però la idea no era aquesta, la idea era de la utilització que se'n fa de l'execució d'una senyora, que se li fa un judici militar i se la fusella, i els mateixos alemanys després de la guerra diran que han estat un dels errors més grans que han tingut en tota la Primera Guerra Mundial, perquè ha estat utilitzat a nivell mundial per presentar-los com uns bàrbars, com uns inhumans, i en canvi, vull dir, la senyora Matahari, que de fet és una holandesa, que té 41 anys, que ja està cap al desliu de la físic de la seva vida, doncs resulta que com que popularment se la considera, ella mateixa es considera una ramera, doncs home, fusellar una ramera que és una espia, doncs això és el més decent i el més normal del món. Jo ho trobo una mica hipòcrita, si ho vols veure-ho d'aquesta manera. Respecte als submarins, com tu molt bé has dit, és a dir, si Churchill pensarà el que vulgui dels submarins, però els primers grans submarins són britànics, i els britànics al Mar Negre utilitzen els submarins a base de bé i enfonsen a qualsevol cosa que floti. Llavors també trobo una mica hipòcrita que perquè una arma sigui molt coneguda i molt vella sigui legal i utilitzable, però el fi és matar de gana la població, i en canvi utilitzar una arma assassina doncs sigui una cosa terrible i una cosa que ha inhumans els alemanys per utilitzar-la. Torno a trobar-lo hipòcrita, perquè intentem fer un discurs que no sigui ni aliadòfil ni germanòfil, sinó veiem un conflicte, hem agafat unes fonts primàries i intentem analitzar aquestes fonts primàries. Sí que de vegades ens agraden més unes coses com les altres, però el nostre punt d'anàlisi és aquest. I per tant, sí, el que tu dius és absolutament cert, i de fet després de Lusitània la pressió internacional obliga els alemanys a dir que no tornaran a enfonsar més vaixells ocults i que aplicaran les lleis de la guerra, que sortiran, faran baixar els passatgers dels vaixells i enfonsaran el vaixell. Això fa que el submarí sigui una arma molt poc útil. Especialment després que els britànics introdueixen els vaixells Q, que són vaixells que semblen mercants, però en realitat estan plens de canons, i quan puja el submarí va a matar. I començaran a armar els mercants i faran que els mercants vagin en convois. No, jo crec que en el vostre treball es reflexa molt bé que això no és una publicació que informa, és propaganda i de França, i llavors és demonitzar l'enemigo, la frase, no? Primera víctima de la guerra és la veritat. O sigui, no tenen la veritat universal, sinó la imatge que es dona dels fets. També. I crec que ho reflectiu perfectament. I també saps perfectament que no hi ha propaganda més efectiva que la veritat, però una part de la veritat. Imperialistes són els alemanys i els imperis centrals. I en canvi, els britànics, els francesos i els russos, no. Jo no qüestiono que els alemanys eren imperialistes, el que qüestiono és que els altres també. Que ets un anarquista. Què? Que ets un anarquista. Ostres, ja és el que em faltava. No, aquest és un altre tema, eh? Vull dir, qui és el pare del concepte de l'autodeterminació? Lenin o Wilson? I ja sí, i afegim Pimargall, és meravellós. Però en tot cas, això ho deixem pel Javier Casals, que ens farà una visió global de la Primera Guerra Mundial, i nosaltres ho deixem aquí, si no hi ha més preguntes. Doncs, sisplau,
El professor Enrico Solai de Cal presentarà el professor Xavier Casals, que ens honora molt amb la seva presència. Xavier Casals és llicenciat i llicenciat per l'UAB i a partir de la seva llicenciatura es va dedicar a una recerca doctoral pionera de Catalunya sobre l'extrema dreta, l'extrema dreta contemporània, actual, viva, i en particular els sectors nazis, nacionalsocialistes, CDAB, a la Catalunya dels anys 80 i 90. I això ho va convertir en diversos estudis, a partir de la seva tesi doctoral, que li han fet una figura literalment preeminent en els treballs sobre l'extrema dreta, racisme, xenofòbia, etc. a la Catalunya actual. Aleshores, ell també ha treballat altres coses, és un home d'extraordinari enginy i molta influència, que ha fet una certa activitat freelance, és a dir, pocs podem dir que hem creat, com pot dir ell, una revista d'història, que fa un Clio, que es va inventar ell, i que portà activament. Abans fou redactor en cap durant molts anys de l'Avent, i és també un dels principals experts a Catalunya sobre, diguem, expert en experiència acadèmica i no periodística del món periodístic, de la presentació i divulgació d'informació històrica. Per tant, és un home amb un bagatge molt considerable, més de mitja dotzena de llibres sota el cinturó, per dir-ho d'alguna manera, una multitud d'articles, ha estat professor de l'Arnau Llull, ha estat professor de l'Arnau Vida de Xili, ha fet classe a la Pompeu Fabra, ha treballat a molts llocs i és una figura extraordinàriament rellevant al medi historiogràfic català. I amb això em callo i deixo que parli. Em sembla molt generosa la presentació. No. Jo el que vaig intentar fer aquí, amb una nova visió, sona molt pretensiós, el que he intentat és mostrar una mica una determinada percepció de la guerra a partir de les moltes coses que s'han publicat. Hi ha més de 25.000 publicacions, és molt difícil fer una síntesi, no és el meu propòsit, i aleshores intentaré donar uns determinats punts de vista sobre la guerra, que a partir de moltes interpretacions o visions que s'han donat. Aquí, aquest PowerPoint no és tan rica en imatges, m'hagués agradat com l'anterior, i aleshores aquí, simplement és perquè no ens adormim i puguem anar seguint l'exposició, abordaré essencialment 6 punts, en essència 5, perquè el 6 ha estat molt treballat. Un és, i la tesi que jo tinc, és que la Gran Guerra, en certa manera, és el punt de partida del món actual més que la Segona Guerra Mundial. Totes les grans línies de força venen de la Gran Guerra, dels conflictes en bona mesura actuals, i és la gran frontera entre el segle XIX i el segle XX, i si es vol fins i tot allò que l'historiador no mai va dir l'antic règim. Aleshores analitzaré, en primer punt destacaré aquesta tesi de final d'un món de l'antic règim. La segona part és la irrupció de la societat de masses. En aquest aspecte m'ha cridat l'atenció a diferents qüestions que penso treballar. Una és el principi de la fi del monopoli laboral masculí. Per què dic això? Hi ha moltes visions que mostren com les dones, al marxar els homes al front, entren a les fàbriques i aleshores en els llibres de text o en les visions més difoses es diuen s'ha acabat, no, el relegament al segon terme de la dona. Però és menys conegut que quan els homes tornen de la guerra, les dones tornen a marxar de les fàbriques i tornen fins i tot a nivells de 1910. Després hi ha un altre tema, que és el naixement de cultures de masses antagòniques, que el veurem també,
i que no sabem si hagués de fer un titular. En aquest moment neixen dues grans cultures, els Estats Units i la Unió Soviètica, i passa un fenomen que s'atribueix a la modernitat, però que en realitat és d'aquella època, és la primacia de la indústria fílmica nord-americana sobre l'europea. I el tercer és molt més conegut, que és com els excombatents exportaran la cultura del front a l'Orde Blanc. Això seria el primer punt, o el segon punt. La tercera seria la mare de totes les guerres, i el tema molt conegut, que és velles tàctiques i estratègies per a noves guerres, i després totes les interpretacions que m'ha fet gràcia per això utilitzar aquesta expressió feta, que és si és una guerra civil europea, si és una guerra civil revolucionària, si és una guerra absoluta, o si estem davant de dues guerres. I la tercera o quarta part és l'alliberament dels pobles de la neteja ètnica. Aquí estem parlant de secessionisme, estem parlant del principi de les nacionalitats, però també és interessant recordar que en la Gran Guerra comencen les neteges ètniques i tenim el punt de partida d'un fenomen que avui té molta evidència, que és el dels abandons, la gent que no té base. I per últim, m'agradaria destacar com la Primera Guerra Mundial no deixa de ser un gran assaig del que serà la Segona Guerra Mundial en termes de plantejament, desenvolupament i solucions fins i tot. I l'últim punt que ja s'ha treballat bastant és que Espanya, ja el mite de la neutralitat, és cert, va ser neutral no les boles, perquè no va poder ser una altra cosa segons com, i les aportacions recents doncs indiquen que va tenir una gran importància en molts sentits. I aleshores ara faré una breu conclusió. Aquests són els punts que a mi m'agradaria tractar. Potser el que més m'ha impressionat a l'entrar dins el món de la Gran Guerra és que la Gran Guerra avui encara mata. Això em va impressionar molt, perquè tinguem una idea, a part que la Gran Guerra va ser la mort de 12 o 13 milions de civils i va mobilitzar 70 milions dels soldats, que en van morir 9 milions, que el 40% o el 45% va quedar ferit. Hi ha un investigador, Adam Hochschild, que explica que a França cada any es recullen 900 tones de munició de les que han quedat i que des de 1946 han mort més de 600 tècnics que recullen explosius. I de fet, l'any 91 es va preparar una línia d'alta velocitat i va matar 36 persones, les obres. Per tant, cert, el conflicte és molt llunyà, però aquí dalt, diguem-ne uns quilòmetres de la frontera, doncs encara trobem que va deixant un estel de mort. No? Aleshores, si haguéssim d'agafar les diferents interpretacions que tenim del segle XX, si l'agafem la d'un segle curt de Hobsbawm com d'altres, jo crec que el punt de partida és essencialment la Gran Guerra. Què podríem dir de la Gran Guerra? Bueno, fonamentalment hi ha un historiador que es diu Arno Malla, que l'any 81 va publicar un llibre que és molt conegut, que és La persistència de l'antic règim a Europa fins a la Gran Guerra. Si hagués de simplificar la seva tesi és que contra el que està com un mes en mes, l'antic règim no expira a França amb la revolució del 1789, sinó que té una llarga durada i que les resistències a desaparèixer provoquen primer la Gran Guerra i després impulsa els feixismes i en veig la Segona Guerra Mundial. Jo crec que la tesi és molt interessant, ofereix molts punts de vista per entendre-ho i un dels llibres que ha sortit arran del centenari de la guerra, tot i que havia sortit abans, però s'ha publicat aquí, que es diu Sonàmbuls, del Christopher Clark, destaca un punt que a mi em sembla que és un bon element per entendre aquesta situació, i és que les èlits de la reialesa experimentaven, ell crec que diu la fusió, una fusió nuclear. Què vol dir això? Doncs bé, era una extensa xarxa de parentiu fins al punt que ell ho considera, mig en broma, mig en seriosament, una baralla de família. Aquí m'he apuntat uns vincles familiars, és el Tsar Nicolás i el Kaiser Guillem II i Jordi V d'Anglaterra eren cosins. I de fet, en aquesta foto que hi ha aquí, que hi ha Jordi V d'Anglaterra i el Tsar, de fet es diu, fins i tot a vegades els confonien amb germans.
I a l'altra banda, perquè també tinguem una altra, bueno, hi ha més, eh? És a dir, a la vegada el Càncer i el rei d'Anglaterra i la dona del Zar eren nets de la reina Victòria. I a Espanya, Alfons XIII estava casat amb una neta de la reina Victòria i la seva mare era, estava vinculada, Maria Cristina, estava vinculada a l'antiga Extremadura. De fet, durant la Gran Guerra, la família reial va tenir unes tensions bastant notables entre la reina i la reina mare. Aleshores, en aquest sentit, fins i tot, la presència de l'hermofília en aquell moment era visible en el primogènit d'Alfons XIII i també en els herèbits, que eren els dos únics grans casos d'hermofília. En aquest sentit, també s'ha oblidat que en aquella època doncs, el Kaiser Guillem II escrivia els Zar Nicolás com Your Loving Nicky, no? Fins i tot tenia càrrecs militars honorífics, però no ens hem de quedar també amb la idea de que això era privatiu de la reialesa, sinó que també en les èlits aristocràtiques era molt present. La historiadora Margaret Macmillan explica que quan el 1912 es va fer una conferència a Londres amb els ambaixadors de les grans potències, quan va acabar la Primera Guerra Balcànica, els representants de Viena, de Berlín i Sant Petersburg eren cosins. Aleshores, doncs, estem davant d'un món. I aquest món sobretot era molt present a l'exèrcit, on estava molt controlat per les cúpules nobiliàries i aristocràtiques. I, per tant, en certa manera, la Gran Guerra suposa que va amb això. I també suposa que va amb uns reis que no sols eren reis honorífics, sinó que també eren reis executius. Recordem que, per exemple, Guillem II, quan li va preguntar, un cop va dir, per què volem un Ministeri d'Afers Exteriors? Diu, jo sóc el Ministeri d'Afers Exteriors. Per tant, estem davant d'uns règims on els monarques tenen atribucions, tenen poders, i a la vegada també la Gran Guerra s'acaba, o es comença a acabar aquest sistema, fins i tot a Rússia s'instaura un règim alternatiu i diferent, que és el règim comunista, i en la mobilització social que comporta la guerra entren les masses o la política per diferents camins i per diferents dies. Si ho mirem amb la Gran Guerra, suposa un servei militar obligatori, suposa apel·lar a una mobilització sense precedents. Aquí he posat els efectius militars durant la Primera Guerra Mundial. Veiem com es disparen, a Rússia pràcticament es dupliquen, a França igualment, a Gran Bretanya el creixement és exponencial, a Alemanya passa a 11 milions de persones. Per tant, tota aquesta mobilització, a més també es va dur a terme a les colònies, amb la qual cosa també es van sumar indígenes a les files dels exèrcits, cosa que també tindria influència de cara a la introducció de principis nacionalistes i descolonitzadors amb el temps. I es diu, i aquest és el tema que volia entrar, que a l'entrar els homes al front, les dones entren al mercat laboral. I és cert, el que passa és que cal fer una sèrie de limitacions, i és que primer moltes dones estan al camp, on es maten treballant. La major part de les dones canvien, estaven a la feina, canvien sobretot a la indústria de municions, que és la que ofereix uns sous més elevats, però també és les que té unes feines de més risc. Aleshores, havien de manipular components tòxics. Per exemple, hi havia un component, el tetril, que creava icterícia. La pólvora negra també creava dolències i diferents riscos com el sagnat nasal, erupcions cutànies, septicèmia. I, per tant, les dones entren en el mercat laboral, creix la seva... abandonen les antics rols, no? Els nens, la cuina i l'església, i tenen un protagonisme important. Aleshores, al Gran Bretanya, per exemple, les dones passen de ser menys de 6 milions el 1914 a ser 7.300.000 el 1918 i a representar el 26% de la mà d'obra a ser el 36%. A França van passar a ser del 32% al 40%, de les anomenades municionet. I per tant hi ha un moviment que és important, i és que les dones surten de casa, però com veurem i com he dit, hi tornaran, i
també cal remarcar que aquesta presència de les dones suposa la fi del monopoli del mercat laboral pels homes. Però si mirem aquest llibre, no sé si l'heu llegit, es diu Virginia Nicholson, és una neboda de la Virginia Woolf, es diu Ella sola, el que mostra també és que aquest canvi no sols és un canvi en el mercat laboral, sinó que també és un canvi social i de valors. A Gran Bretanya es va produir, amb la fi de la guerra, un decalaix, un gap entre els homes i les dones, i va haver 2 milions de dones que van ser anomenades popularment com les dones de l'excedent. Aleshores, aquestes dones es van trobar amb un problema important, que era com casar-se, quina projecció social podien tenir en la vida, i a partir d'aquí, aquesta escriptora, que ha fet un assaig molt interessant, apunta que també hi ha tot un redescobriment i replantejament de la sexualitat femenina amb un món sense homes, a part de també una introducció en el mercat laboral. Quan va tornar els excombatents, per exemple, el The Times, el 1923, posava portada la carta d'un tinent anglès retirat que explica que en la seva sorpresa quan ell va anar a buscar un treball i no el va tenir, diu. En aquell moment no vaig reaccionar fins que vaig saber que a una dona soltera li havien donat el lloc d'un home. Perquè tinguem una idea, als Estats Units els governs van retornar els treballs als veterans i el 1920 el percentatge de mà d'obra femenina ja era inferior al de 1910. I han de tenir en compte que estem davant d'una autèntica llau quan acaba la guerra d'excombatents. A França, el 1930, de cada 100 homes majors de 20 anys, 45 eren veterans. Per tant, aquesta idea de que les dones surten de casa, van a la fàbrica i que per tant s'instal·la, doncs en realitat no és tan lineal ni tan literal, hi ha un retrocés. Sí que és cert que això va canviar canvis importants en la mesura que es va haver de donar el sufragi femení al llarg de la postguerra i per tant les dones van anar conquerint drets. L'altra idea és la irrupció de dues societats de masses antagòniques i de canvis importants en el món de l'art. Juntament amb aquestes cultures de masses, em sembla també important ressenyar, perquè quedaria allunyat, la idea que també estem amb l'emergència de les avantguardes. Les avantguardes en bona mesura estan influïdes per l'experiència de la guerra. De fet, un crític artístic ha dit que el pintor expressionista George Gross va reinventar el gènere pictòric clàssic de la naturalesa morta al crear la naturalesa assassinada. I a partir d'aquí, deixant al marge les vanguardes, què tenim? Doncs tenim sobretot la concepció de la societat de masses molt vinculada a la capacitat de difondre la cultura per diferents vies, que seran el cinema, que seran el gramòfon. En aquest sentit, cal tenir en compte que el 1904 la popularitat del gramòfon va permetre que la música dels Estats Units arribés a Europa. Aquí van popularitzar-se balls com el Foxtrot, el Charleston, i també va arribar la rebel·lió de les dones contra l'estètica victoriana. Es van suprimir les cotilles, es van escurçar les faldilles, els vestits rectes es van anar imposant, dissimulant el pit, també va sortir la idea de fumar en públic, de modernitat. Recordem també que aquest tipus de vestit, que podem veure que les dones van amb els ombros gairebé descoberts, suposo també que es comencen a ventilar les aixelles. I trobem dos estereotips de dona, una que serà, i que ens acabarà fonent moltes vegades, serà l'estereotip de la girl, de la dona esportista, i l'estereotip, allò que podríem dir que tenim aquí a Marlene Dietrich, de la vampiresa, allò de la dona fatal. En bona mesura, aquests estereotips també seran difosos per quadres com els de Tamara Lèntica. I també, en aquesta època, veiem com, durant la Gran Guerra, el cinema nord-americà s'imposarà a Europa. Per què? Bé, diguem que el 1907 només 400 pel·lícules estrenades a Europa, de 1.200 pel·lícules estrenades a Europa, només 400 eren dels Estats Units. Aleshores, a l'acabar la Gran Guerra, això es capgirarà totalment. Per què la indústria fílmica dels Estats Units s'imposa a l'europea?
Hi ha diferents elements que ho expliquen. D'una banda, perquè la Gran Guerra buidarà els estudis cinematogràfics, molta gent anirà al front, però després hi ha uns, serà difícil, però també l'existència de films de propaganda farà difícil exportar-los entre països. En canvi, Estats Units, fent una simplificació, tindrà una indústria cinematogràfica molt potent associada a estrelles, és a dir, les estrelles seran la marca de fàbrica, cosa que aquí no passava, i a la vegada eren unes pel·lícules molt més dinàmiques, molt més vives, i sobretot hi ha un tema que és molt important, que el Donald Sassoon li posa l'accent, i és que el públic d'Estats Units era un públic que en el fons representava una població reial, hi havia immigrants de molts països d'Europa, i per tant l'estrena d'una pel·lícula als Estats Units ja permetia la seva exportació. No era una pel·lícula pensada pel mercat nord-americà, sinó que era una pel·lícula capaç de ser exportada al mercat global. Per tant, la cultura de masses nord-americana és durant la Gran Guerra quan comença a expandir-se. Sí, a la vegada, a la Unió Soviètica trobarem que sorgeix una altra cultura de masses. Durant la Gran Guerra i la postguerra, pràcticament fins al 1920, no estem davant del que s'anomena el realisme socialista, sinó que tenim un producte d'avantguarda, el Proletkult, que és l'intent de crear una cultura de masses des d'una perspectiva expressionista. I perquè tinguem una idea, aquesta primitiva cultura de masses, per exemple, fa concerts de fàbrica on hi ha turbines, soroll de turbines, de sirenes, de xiulets, o fins i tot es fa una ambiciosa representació de la presa del Palau d'Hivern. El 1920 es van escenificar en termes reals a Petrograd i van participar-hi 10.000 actors i 100.000 espectadors. Clar, cal pensar que probablement hi havia d'haver 10 vegades més els que van participar realment en els esdeveniments de la presa del Palau d'Hivern. El 1920 aquesta Proletkult va morir, per dir-ho d'alguna manera, va quedar subsumida en el que eren els organismes estatals, va perdre autonomia, tot i que va deixar un llegat important que va influir en directors com Eisenstein, però el que potser que no s'ha de més destacar és que a l'acabar la Gran Guerra s'han deixat crear els dos grans pols de cultura de masses. Un serà el nord-americà, la seva American Way of Life, i l'altre serà la Unió Soviètica, que originarà el realisme socialista. I si anem als excombatents, els excombatents és un tema prou conegut, la seva importància en crear estereotips i modes de vida, però potser el més important per entendre el problema és el cost que suposava per les societats integrar-los. De què estem parlant? Doncs, segons l'historiador Peter Hart, van morir prop de 10 milions de persones de soldats en combat i 21 milions van ser ferits. Clar, quin problema tenien? Quin problema tenien és, què fas d'una banda amb els morts? És en aquesta època quan comencen els rituals, el culte als morts, els minuts de silenci i el monument al soldat desconegut, però després, sobretot, hi ha un problema de com es financen aquests excombatents. Què es fa amb les pensions que tenen? Aleshores, això suposa un problema econòmic molt important i, per exemple, a Gran Bretanya, el 1939, és a dir, quan comença la Segona Guerra Mundial, perquè tinguem una idea, cobraven pensions 222.000 oficials i 420.000 efectius de rang inferior. Per tant, el problema dels excombatents no sols és de reinserció laboral, no sols és de què fas amb una gent que ha portat 4 anys combatint al front, sinó com els garanteixes una renda o un subsidi. Aleshores, un altre historiador planteja el dilema que tenien aquests governs, i és, si ets molt generós amb aquest contingent de voluntaris, d'excombatents, perdó, que havia arribat, podries tenir problemes de tresoreria i de caixa, i si al contrari eres allò que se'n diu en castellà ficatero, doncs podries tenir problemes d'ordre públic. Clar, els problemes, qui són els estats que afronten amb relatiu èxit el problema dels excombatents? Doncs Gran Bretanya, França i Estats Units.
qui són els problemes, que el, qui són els estats que els afronten amb major dificultat. Doncs són Itàlia i Alemanya. Aquest, en aquest sentit, els excombatents, a la vegada, els excombatents no sols seran, per dir-ho d'alguna manera, un problema de reinserció en el mercat laboral, un problema de subsidis i pensions, sinó que també els excombatents faran un altre, tindran un altre paper molt important, que és el de dur, per dir-ho d'alguna manera, la cultura del front a la guerra. La cultura del front a la rereguarda em refereixo a una sèrie de valors, heroisme, mística, de combat, culte a la joventut, solidaritat viril, un determinat look, que em diria ara que són camises, cabells curts, molt vinculat a la lluita contra els polls o les trinxeres, una estètica militaritzada i, sobretot, si ens hi fixem també, seran el llevat del feixisme i, de fet, els cossos irregulars, tant a Itàlia, si mirem l'expedició de Gabriele D'Annunzio a Fiume, que dura de l'any 1920, o si mirem a Alemanya el combat del que seran els cossos francs, aquestes tropes irregulars al Bàltic, que també dura durant els anys 1920, si haguéssim de fer un resum, què faran aquests excombatents? Doncs, en el fons, en darrera instància, el que faran serà portar la cultura del front a la rereguarda o a la societat. Per ells, la guerra no havia acabat. Llavors, aquí hi ha un quadre de George Gross que era Dia Gris, es titula, té un títol molt llarg, diu Dia Gris, funcionari municipal encarregat de l'assistència als mutilats de guerra. I de fet aquí hi ha dues imatges que em semblaven interessants, una és un mutilat de guerra a Alemanya que viu a la capital i a baix la dificultat de reinsertar aquests mutilats de guerra en el mercat de treball. Aquí hi ha un mutilat francès que té un gim per moure una pala. Si ara anessin a les interpretacions, la Gran Guerra planteja diferents problemes. Un és el seu volum de morts, que ha generat una aspra polèmica, que és si els comandaments militars es van trobar en una guerra imprevisible, van fer servir velles tàctiques, i allò van actuar els comandaments militars com d'una manera que van facilitar les carnisseries. De fet, cal tenir en compte, aquí tinc unes estadístiques, que la contesa va causar 5.609 baixes diàries de mitjà. És a dir, al llarg dels seus 4 anys, cada dia, si féssim una mitjana aritmètica, doncs tenia 5.500 baixes, i van haver de dies que van ser especialment, allò que seria afiagos, en castellà, el 22 d'agost de 1914 van morir 27.000 soldats francesos, i, per exemple, la batalla de Verdun va deixar 714.000 baixes. Aleshores, estem davant d'una magnitud o d'una carnisseria sense precedents, i s'ha dit que els antics o els dirigents militars no van saber avaluar. Hi ha una dita de la infanteria britànica, si els soldats no eren lleons aconduïts per ases al camp de batalla. Bé, fent una simplificació, les tàctiques o les estratègies de guerra havien canviat, havia estat molt important en aquest sentit l'impacte de la segona revolució industrial, en la mesura que ara els fronts ja no eren els fronts concentrats, on hi havia un comandament o un estat major que podia veure en directe la batalla, sinó que tenim uns ferrocarrils, tenim el telègraf, tenim el telèfon, i això permet crear uns fronts d'una magnitud sense precedents fins a la data. Permet, a més, que les tropes puguin rebre ajuda tant en municions com subministraments d'aliments de manera indefinida a la mesura que existeixen, i per tant la capacitat de resistència és molt més gran, i a la vegada s'han creat una sèrie d'armes o s'han perfeccionat, com poden ser les ametralladores, els canons, el fet d'irrupció, l'aviació, però també hi ha els blindats, els lançallamps, els llançaflames, els gasos. Per tant, la capacitat, ens trobem en certa manera que la Gran Guerra té un símil de frontera, i si tornem a la diapositiva inicial, que és molt coneguda, en el fons són dues maneres de fer la guerra. Una manera
clàssica, on hi ha encara la cavalleria, les llances. De fet, hi ha alguns estrategues que abans de la Gran Guerra diuen que els cavalls no són vulnerables perquè si corren molt no els impactaran les bales. I a la vegada també tenim davant d'aquest soldat de cavalleria les màscares antigàs, el fusell. Per tant, és en aquesta cruïlla entre una vella i una nova forma de fer la guerra que cal ubicar a la Gran Guerra. Cal dir que no estem davant d'un fet nou, sinó que estem davant d'una transició. La guerra de Crimea de l'any 53 al 56 ja va marcar una fita, va crear 750.000 morts, i el setge de Sebastopol ja es van aixecar 120 quilòmetres de trinxeres, es van fer 150 milions de trets i es van llançar 5 milions de bombes i obusos. Per tant, de fet, la guerra de Crimea és la primera guerra fotografiada, ara bé, és una guerra de fotografies, per dir-ho d'alguna manera, en posa. És a dir, se posava i s'enviaven fotos. La Gran Guerra és la primera foto que ja tenim en color, cosa que és important, i a més tenim moltes cròniques en directe. Aleshores, la Gran Guerra trobem ja, o apareixen ja fusells que podien disparar a fins a 2.000 metres, ametralladores que podien disparar entre 450 i 600 trets per minut, els submarins, i per tant, si es mantenien les velles estratègies, que eren els atacs i les velles tàctiques d'atacs frontals contra les ametralladores, òbviament el resultat eren grans carnisseries. De fet, per exemple, el general Jofre promovia ofensives de desgast pel que ell en deia anar fent mossegades. Anar fent mossegadetes, no? Aleshores hi havia companys seus com en Nil Fallon que deia atacar, es diu fàcilment. Diu, però valdria el mateix tirar cops de punt cap a un mur de pedres tallades. Aleshores, fins i tot hi ha massacres molt conegudes com la que hi va haver a Ypres, on van morir 100 soldats alemanys, pràcticament eren estudiants de 18 anys, i és coneguda com la matança dels innocents d'Ypres. I què és? Què cal? La lectura, he vist que aquest és un debat circular, encara hi ha aportacions que diuen que els militars eren incompetents, hi ha aportacions de transició que diuen que els militars es van adaptar al ritme de la guerra a mesura que durava, i també és cert que era previsible que havien sortit diferents estudis o assagistes que havien preconitzat el futur de la guerra i fins i tot havien vaticinat que si la guerra durava es podia produir una revolució, com va ser, per exemple, el visionari Ivan Bloch, o Leon Bloch, que va fer una guerra que es deia, un assaig que es deia la guerra futura. El conflicte per això va deixar ensenyaments importants, no sols de cara a la Segona Guerra Mundial, sinó que alguns d'ells, com el desembarcament de Gallipoli, que va ser un fracàs estrepitós, tot i que, segons d'altres lectures militars, hagués pogut ser un encert si hagués durat, per exemple, no sols va ser estudiat durant la Segona Guerra Mundial en el desembarcament de Normandia, sinó que també els britànics el van tenir en compte quan van preparar la Guerra de les Malvines en 1982. Per tant, va tenir una llarga durada la seva projecció. Com s'interpreta aquesta guerra? Bueno, ja fent una simplificació, n'hi ha més de lectures, però aquesta és una de les que m'han semblat més cridaneres. Hi ha la idea de que va ser una guerra civil europea. Aquesta guerra civil europea s'ha vist des de dues òptiques. Si mirem, per exemple, la d'Enzo Traverso, és una guerra civil que comença el 14 i acaba el 45. Però si mirem una òptica diferent, que és la de l'historiador alemany Ernst Mölter, aquesta guerra civil comença l'any 17 a la revolució bolxevic i acaba l'any 45. El punt de vista de les dues interpretacions és substancialment diferent. D'una banda, Enzo Traverso i els que consideren que la guerra comença, aquesta guerra civil europea comença l'any 14, la veuen com una manifestació d'una gran crisi del capitalisme liberal. I si agafem la visió d'Ernst Mölter, la Segona Guerra Mundial és una resposta al totalitarisme soviètic, una resposta al Gulag, que és la que genera els feixismes. Això seria una perspectiva de guerra civil europea. Si mirem la tesi de l'historiador Stanley Payne, ell l'ha qualificat com una guerra civil revolucionària, la considera la primera gran considera l'albada de les guerres civils revolucionàries en la mesura que hi ha en el conflicte una guerra ideològica i moral. D'una banda, des d'Alemanya,
hi havia la voluntat de conservar i expandir les més elevades manifestacions de la cultura germànica i que s'havien enfrontat tant al despotisme rus del Tsar com al materialisme i l'imperialisme comercial anglosaxó. I aleshores, d'una banda, tenim aquesta cosmovisió germànica i, d'altra banda, el que fa Paine és destacar com durant la Gran Guerra apareixen nous universalismes, un és el comunisme i l'altre és l'universalisme democràtic de Wilson. I, finalment, hi ha la idea d'una guerra absoluta que agafa elements de les dues i que és el que formula Hobsbawm, en la mesura que per primer cop tenim una guerra que no té límits. És a dir, els límits són el cel, per dir-ho d'alguna manera, i les fronteres naturals de l'Standard Oil, del Deutsche Bank, diuen, situen en el confí de l'univers, o més enllà, o més aviat, en els límits de la seva capacitat d'expandir-se. De manera concreta, diu Hobsbawm, pels dos beligerants principals, Alemanya i Gran Bretanya, el límit havia de ser el cel. Doncs Alemanya esperava assolir una posició política i marítima mundial com la que tenia Gran Bretanya, el qual automàticament relegaria un pla inferior a una Gran Bretanya que ja havia iniciat el declivi. Era el tot o el res. Per tant, ara no tenim unes guerres d'objectius acotats, sinó unes guerres absolutes. I a Hobsbawm, en aquest sentit, també assenyala que la seva ferocitat també la vincula a les guerres civils, perquè és on hi ha d'haver un triomf absolut. No hi pot haver allò un mitjà tinta. I finalment, suposo que en parlarà en Francisco Veiga, hi ha una idea molt suggerent que és que la Gran Guerra, en realitat tenim dues guerres. Una guerra a Occident, que acaba el 1918 i es firma una pau el 1919, i una guerra a Orient que acaba el 1923 quan la Unió Soviètica i Turquia recuperen les seves fronteres naturals, les seves fronteres inicials. Quan Rússia recupera les fronteres de l'imperi sionista i quan Turquia fa una reversió de les fronteres que li havien estat atorgades el 1919 al Tractat de Sèvres. Aleshores, aquesta visió de dues guerres, jo crec que és una visió molt enriquidora perquè permet fer o vincular els nous conflictes que sortiran a Orient Mitjà, pensem en Palestina, pensem en l'espai soviètic i postsoviètic, i per tant és un element a tenir en compte. Amb aquesta idea de la part de totes les guerres, el que vull destacar és que la interpretació de la Segona Guerra Mundial encara està donant moltes polèmiques, molts debats, i està lluny d'estar tancada. I si ara mirem, i això és el que ens porta cap aquí, quins són els límits de la pau wilsoniana, Wilson té un plantejament molt idealista. Aleshores, la seva idea és el principi de les nacionalitats, però en realitat el que veurem és que aquesta pax wilsoniana tindrà els seus límits. D'entrada, això, la pau de Wilson, la creació de nous estats, farà que Europa passi de 9.000 quilòmetres de fronteres el 1914 a 15.000. Per tant, de moment tenim com augmenten les fronteres internes i mostrarà els seus límits, malgrat haver creat una societat de nacions per establir un equilibri intern. D'entrada, si mirem els nous estats, ni tan sols els nous estats podien respectar aquest principi de nacionalitats. Per exemple, Txecoslovàquia, les minories, per dir-ho d'alguna manera, eren pràcticament un terç de la població, a Romania també era un terç, a Iugoslàvia tenim un 10%. Per tant, era molt complexa aconseguir quadrar el principi de les nacionalitats amb unes societats europees. El segon element és que Alemanya i la Unió Soviètica havien estat expulsades de l'escena internacional. En tercer lloc, a Alemanya i Itàlia hi havia un sentiment de revenja, d'una banda pel dictat o la pau imposada de Versalles i d'altra banda per la idea de victòria mutilada que hi havia hagut a Itàlia i que ja es va traduir en l'annexió de Firma. I per tant, aquesta pau de Wilson va tenir moltes limitacions en el terme d'estabilitat europea i de respecte al principi de les nacionalitats. De fet, el 1914 hi havia 60 milions de persones que vivien sota domini entre cometes estranger, però després del 1918 encara n'hi havia 30. Per tant,
de la pau de Rus, el principi de nacionalitats va tenir una vigència molt limitada. L'altra qüestió és si aquesta pau va ser una pau mundial o una pau europea. D'una banda, el principi de les nacionalitats va irradiar arreu del món. De fet, és anecdòtic però significatiu que quan es va reunir el Consell Suprem aliat a París es va rebre una petició d'independència de Vietnam que l'havia enviat un pinxer d'un hotel de París que era Ho Chi Minh, diguem-ne, perquè havia creat grans expectatives de pau. Però en realitat, si mirem el que va ser la Societat de Nacions, això no va funcionar, per diferents motius. D'una banda, si ho recordem, Wilson es va oposar a aprovar una clàusula d'igualtat racial de Japó. En realitat, el funcionament de la Societat de Nacions aquí està molt ben explicat, aquesta caricatura no es veu el contingut, però és el carro i posa afers del món que van en una direcció, i el ruc hi posa pau i que va en la direcció contrària, i el cartell de sota hi posa fi de la guerra. És a dir, hi ha una contradicció important, i no sols a la Societat de Nacions no va poder crear una pau internacional perquè no va aprovar aquest principi d'igualtat racial, sinó perquè en bona mesura qui dirigia la Societat de Nacions eren les potències occidentals. Recordem que només hi havia dos països lliures, Àfrica, Libèria i Abissínia. Recordem que no van desaparèixer els imperis colonials, sinó que van quedar transvestits en forma de mandats, i aquí baix hi ha una al·lusió, fins i tot en aquesta caricatura, el que va ser la doctrina Monroe, que va quedar fins i tot explicitada en el pacte de la Societat de Nacions, en l'article 21, i per tant va ser una pau que difícilment podia tenir estabilitat. D'altra banda, el món de la postguerra ja no era tan fàcil de controlar com el món de la preguerra, i les noves idees també hi havien fet forat. Recordem que s'havien difós idees anticolonials contra l'imperi turc i contra l'imperi britànic, i significativament a l'Iraq de la postguerra, que els turcs havien controlat amb 14.000 soldats, va requerir que els britànics n'enviessin 100.000. Ja no era tan fàcil mantenir els vells dominis. I l'altra qüestió que m'ha semblat interessant és que hem parlat molt del principi de les nacionalitats, però en realitat també això va tenir un revers, que és el del genocidi, la neteja ètnica i els apàtrides. El genocidi armeni, amb tota la polèmica que l'acompanya, d'una banda és un genocidi associat a la posança dels ultranacionalistes, dels joves turcs. Estem parlant d'unes fonts que ens diuen que hi va haver 1 milió d'armenis assassinats i d'altres 300.000, però és el primer genocidi perpetrat pel nacionalisme modern, això li ens atreveixo, diu, és l'acte de naixement d'una estat-nació de tipus occidental que substitueix un antic imperi multinacional. Recordem que a més s'està produint una neteja ètnica als Balcans i Europa Central. Recordem que els acords de postguerra, els acords de la postguerra provoquen a Europa el desplaçament forçat de 10 milions de persones, i sobretot que fins i tot l'acord de Lausana de 1923 sanciona de manera legal un intercanvi de poblacions espectaculars, que és 1.300.000 grecs que viuen a Turquia, marxen a Grècia, que això suposa l'arribada d'una cinquena part de la població grega, i 400.000 turcs fugen o són obligats a marxar de Grècia cap a Turquia. És important aquest fet perquè, de fet, una de les causes de la guerra civil grega serà l'arribada d'aquesta població. Però d'altra banda, també, amb el genocidi i la neteja ètnica apareix la figura dels apàtrides. Aquests apàtrides ens trobem que abans, l'Estat, i això ho diuen ara, l'Estat abans era un instrument, a veure com ho diu, sí, abans l'Estat és un instrument de la llei, i ara és un instrument de la nació. Aleshores hi ha nous països, o països com Alemanya i la Unió Soviètica, que priven els fugitius de la seva identitat, i aleshores es crea el passaport per refugiats, que és el passaport Nansen. Però diguem-ne que amb la figura dels apàtrides també es crea la pedra angular del que serà després el genocidi joan, en bona mesura. I no sé per què,
Ostres, sembla que un PowerPoint, però continuada. Bé, explicaré... Algú tira un altre. No funciona. Demà. Hi havia unes quantes diapositives més, però intentaré explicar-ho de manera molt breu. El cinquè punt que volia tocar era com, en certa manera, la Gran Guerra és un assaig de la Segona Guerra Mundial. En quin sentit? En el fons, tant l'any 14, tant la Primera Guerra com la Segona Guerra Mundial plantegen el problema de crear una Europa alemana. La paradoxa que ha assenyalat el sociòleg Ulrich Beck, de que actualment tenim, al final ha passat això, però ara tenim una paradoxa, de que actualment tenim una Europa alemana amb una Alemanya europea, no? És a dir, això és el que ha passat. Aleshores, si mirem amb una perspectiva temporal la Gran Guerra, trobem que la Gran Guerra planteja els mateixos problemes que la Segona Guerra Mundial. Un expansionisme alemany, una voluntat d'expansió d'Alemanya que, a més, militarment actuarà colpejant primer sobre França per intentar traslladar les tropes sobre Rússia. Després, un intent de crear un organisme multilateral per crear una estabilitat internacional, primer la Societat de Nacions, després l'Organització de les Nacions Unides. I en aquest sentit també cal veure la implicació dels Estats Units, s'ha insistit molt sempre que es diu que els Estats Units s'aïlla d'Europa. Això és molt relatiu. En realitat, el que fa a l'acabar la Gran Guerra, els Estats Units no s'implica ideològicament, però s'implica econòmicament finançant la reconstrucció europea. L'any 45 trobarem que els Estats Units deixen d'implicar-se només econòmicament per implicar-se políticament a Europa. I si mirem també, no hi ha transcorrent el mateix idealisme, en certa manera, els 14 punts programàtics de Wilson, que el que serà el document que posarà els fonaments de la pau de la postguerra, que és la Carta de l'Atlàntic de 1941. En el fons hi ha els mateixos temes no resolts, i si ens hi fixem també hi ha lliçons apreses. Quan s'acaba la Gran Guerra, el Kaiser Guillem II pot fugir a Holanda i morir tranquil·lament la seva vellesa, Alemanya no és ocupada i esquarterada. Quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, Alemanya és esquarterada, i a més, els estan judicis amb una legalitat retroactiva de crims contra la humanitat. El penúltim punt que volia tocar era el paper d'Espanya, i en aquest sentit el paper d'Espanya, jo crec que les darreres aportacions, avui n'hem vist una, el que venen a dir és que la neutralitat espanyola és molt qüestionable en tots els sentits, la guerra l'afecta de gran manera. En ella, Espanya és un obrador d'una gran xarxa d'espionatge, i un dels autors que hem esmentat abans, en Fernando García Sanz, fins i tot planteja que la sort de la Gran Guerra es decidís aquí, a Espanya, perquè aquí es van desxifrar els codis encriptats dels països de l'Entente. I a més, la Gran Guerra crearà realineaments polítics, és a dir, aproparà l'esquerra amb els nacionalistes perifèrics, per dir-ho d'alguna manera. La Gran Guerra també mobilitzarà i influirà amb les formacions unitaristes, recordem el gran cisma que tenen els carlins entre mellistes i autonomistes, i a la vegada també la Gran Guerra d'una banda posarà en evidència, sempre es diu que la Gran Guerra va afavorir o va estimular la gran indústria, però en realitat el que s'ha vist quan les noves aportacions remarquen és que la Gran Guerra també va posar de relleu les febleses en la mesura que aquest creixement econòmic no es va poder mantenir. I, per últim, també la Gran Guerra generarà uns mites molt duraders com el dels 12.000 voluntaris catalans, que ja el veurem en calma, però que en realitat eren entre 2.000 i 3.000, i la resta van ser un inflament de propaganda. En tot cas, la Gran Guerra, tot i que Espanya va romandre neutral, va redefinir d'una forma profunda i gairebé decisiva el que era la seva cartografia política. I per acabar, sense extendre'm més, què es podria dir com a conclusió? Doncs si mirem avui les grans aportacions o les aportacions que s'han publicat en el centenari de la guerra, trobem d'una banda que hi ha un debat circular, que és la responsabilitat alemana de la guerra. Si les indemnitzacions imposades a Alemanya van ser molt grans o no, o van ser en proporció al que s'ha dit. En aquest sentit, si ens hi fixem, la Segona Guerra Mundial va aprendre de la Primera, perquè a Alemanya se li va condemnar el 62% del seu deute de guerra el 1952. I
Al marge d'aquestes qüestions circulars, que també hi ha fins i tot si va existir o no el pla Schlieffen, que és el que va permetre als alemanys atacar cap a França, hi ha uns marges interpretatius més amplis, que tenen en compte molts més factors. Per exemple, incorporen les noves explicacions doncs, des de les percepcions d'amenaça interior que tenien els vells imperis, o l'amenaça que suposava la visió de la decadència, el que se'n diu la crisi de la masculinitat, o fins i tot també remarquen que no era pas imprevisible que s'ensorressin imperis que avui semblen periclitats com era l'imperi austro-hongarès. Margaret Macmillan doncs, explica que tenia una molt bona salut de ferro la part d'Àustria. Aleshores, crec que anem cap a interpretacions més riques, però que també els llargs temes estan destinats a perdurar, i sobretot jo crec que la manera més clara de veure la Gran Guerra, ara que compleix un centenari, és veure-la possiblement com la gran porta d'entrada del segle XX, i que el segle XX, 100 anys després, ens apareix molt més proper a aquell conflicte que a la Segona Guerra Mundial. I no m'haig de més, i espero que hagi estat comprensible. Gràcies per la vostra. Qui mana la teva religió? Del punt de vista catòlic, l'Església. Qui mana en una comunitat on el creient té autonomia per a establir la seva relació amb Déu? Doncs presbiterians diuen que ancians, no com els luterans que són episcopals, però aquest plantejament es radicalitza i cada congregació pot decidir. En aquest sentit s'introdueix a Anglaterra el concepte de separatisme cap a 1620. I autodeterminació és també un concepte religiós, és a dir, l'individu s'autodetermina en la comunitat religiosa davant d'ell. El concepte d'autodeterminació polític, en el sentit que ho entenem avui, anys 10 del segle XX, és a dir, vinculat en la seva difusió molt clarament a la figura de Wilson, que per cert és un presbiterià. Doncs, per tant, és un concepte nou, obert. Si tu t'autodetermines, fantàstic, però és que hi ha un altre problema, que és què fan els altres. Per tant, no està resolta la segona part. Es planteja com a possibilitat l'autodeterminació, però l'autodeterminació legalment no funciona fins que potències de pes ho reconeguin. I punt. És a dir, això segueix així durant un segle. No s'ha resolt, o durant 93 anys. És a dir, no s'ha resolt. Exemple, Crimea. Des del punt de vista rus, és territori rus històric, és un bon argument, per cert, i que ha estat jurídicament annexionat des del punt de vista dels Estats Units o d'Alemanya, és un trencament constitucional totalment il·legal. Allò es pot dirimir per les armes, localment ningú té ganes de dirimir-ho en una guerra més general de les potències, per tant el tema queda no resolt. Més preguntes?
Digues, digues. Jo crec que és bastant obvi això del pensament de guerra a Alemanya i a Itàlia, amb el tema del fascisme i per a Hitler i Mussolini quan tornen de la guerra, però com influeix aquesta mentalitat del front en les potències guanyadores? Bueno, jo crec que tens un escut a la joventut, tens les milícies, els partits tots comencen a tenir milícies enquadrades, i en certa manera també en les experiències polítiques i sindicals, en el sentit que hi ha un agermanament, per dir-ho d'alguna manera, una solidaritat creada durant anys a les trinxeres que es manifesta també en l'afiliació política i sindical. Això serien els trets més que ara se m'acudeixen, si hagués de dir-ho d'alguna manera. Però a vegades és possible que n'hi hagi més, també. També hi ha una mística d'exaltació del soldat caigut, dels caiguts, i fins i tot, en alguns casos, on heu oblidat de dir-ho abans, com és el cas d'Austràlia o Nova Zelanda, o si ens mirem també fins i tot de Turquia, fins i tot hi ha una exaltació nacional. De fet, el desembarcament de Gallipoli és la hora zero del nacionalisme australià i neozelandès, no? El que es diu l'Anzac Day, no? Que és el moment on pràcticament es redescobreixen com a nació, i en fet, com que Gallipoli qui dirigeix les tropes és Mustafa Kemal, o qui sobresurt com a gran heroi turc de Gallipoli és Mustafa Kemal, que en bona mesura el nacionalisme turc, entre cometes modern, també està vinculat amb aquest fet nacionalista. Suposo que s'hauria de fer una llista bastant ampla, en aquests moments l'estic improvisant, però en realitat aquesta cultura hi es present de diferents maneres. Per exemple, abans he tret també l'art en gros, però si mirem l'expressionisme alemany, en bona mesura molts artistes són també pintors de les trinxeres. I per tant, jo diria, ara ho hauria d'improvisar, que és una projecció bastant polifacètica. És a dir, no es limita a uns excombatents que faran aquests esquadrismes, sinó que també el trobarem present en d'altres manifestacions de la cultura de masses en un sentit ampli. Això és el que diria. Jo t'afegeixo un que no contradiu res del que ha dit Xavier, que és, per exemple, MJ Bon, B-O-N-N, és un periodista molt respectat anys 20-30, alemany, i ell argumenta en un llibre de l'any 28 que el feixisme neix a Irlanda. Perquè les forces que s'utilitzen, no ja per les milícies de preguerra, que desapareixen tant les nacionalistes com les de Ulster, consumides sobretot a la batalla del Somme, sinó per els dos cossos auxiliars que s'estableixen. La idea de Churchill a l'acabar la guerra és utilitzem oficials i suboficials, sobretot, que no s'encaixen, segueixo el seu esquema, que no s'encaixen a la societat civil, donem-los una feina de combat a la societat civil, però no a Anglaterra o a Escòcia, sinó a Irlanda, on hi ha un aixecament nacionalista. I aquests seran els Black and Tans i els Auxiliaries. I citava el Bon, perquè Bon diu, és que aquests són els primers feixistes, abans que Itàlia. Perquè aquests estan en combat a partir de les eleccions. Eleccions que, a més, són significatives. Eleccions de finals del 18, principis del 19, Gran Bretanya, França. Khaki election. Khaki és el color de l'uniforme britànic. Eleccions horizon bleu. Blau horitzó és el color de l'uniforme dels soldats francesos. És a dir, la majoria dels veterans, una altra cosa que plantejat seria la majoria dels veterans, es converteixen en... la majoria dels diputats i dels MPs, dels membres del Parlament, estan sobre representats en aquestes majories pels veterans de guerra. Per tant, diguem-ne, hi ha multiplicitat de manifestacions en el medi dels guanyadors. A més, els guanyadors tenen contradiccions. Gran Bretanya també pateix un trossejament territorial. Des del 1921 ha de reconèixer l'autonomia efectiva, independència de facto, d'Irlanda,
sense els comtats del nord. I els irlandesos han d'acceptar que els comtats protestants quedin vinculats a Gran Bretanya. Això és un important moixem que té ressonàncies europees, moltíssimes ressonàncies europees. Tot i que els catalans no entenen res, que la guerra d'independència segueixi immediatament als 6 mesos una guerra civil que és molt més violenta i molt més costosa i molt més traumàtica, o sigui, entre els guanyadors i els guanyadors, republicans i partidaris de l'estat lliure. Per tant, jo ràpidament, és també un plantejament que va fer en Xavier, ràpidament la postguerra agafa la ferida de la guerra, però genera noves definicions i noves confrontacions que surten de l'esquematització prèvia. Una anècdota totalment marginal però divertida. I és que tot el nostre món de la ficció també és molt d'autòlegs combatents. Des del món de la Terra Mitjana de Tolkien, que està a les trinxeres, passant pel doctor Dolittle, que és el que parla amb els cavalls, o passant per Winnie the Pooh, tot això són creacions d'excombatents que estan molt vinculades a l'experiència al front. No? És a dir, com te va deixes? Doncs creant uns mons de fantasia. I afegeixo, abans que deixis a Winnie the Pooh, que a Milne, el Christopher Robin dels llibres, sí, estem parlant de gent amb malaltia posttraumàtica, mascles amb malaltia posttraumàtica, de milers i milers i desenes de milers. Aleshores, allò, el Christopher Robin del llibre es va negar a anar al funeral dels seus pares. Els dos funerals, els dos enterraments, perquè els odiava tant. D'altra banda, a l'exposició, que és molt general, es perden també elements que a vegades s'han apuntat, que és amb un nom de perdre de vista la importància de la cirurgia estètica. Ara no tinc aquí cap imatge, però és a dir, en aquells moments és a dir, tenim gent que la cara la té literalment destruïda. El terme francès és grotesque. Exacte. Les cares trencades. Les cares trencades, i això també s'ha vinculat a l'art expressionisme, no? És a dir, com expresses, no?, tot aquest horror de la guerra. Perquè s'utilitza, el primer material que es té és parafina, no? Encara no es tenen plàstics. Plàstics s'inventen al llarg dels anys 20 i endavant. Per tant, per intentar reconstruir una cara, l'únic material que es té és una cira de petroli, que és parafina. Però la parafina, al ser cira, es mou amb la calor. I per tant, allò es construeix una, reconstrueix una cara, sembla que està bé, però amb el temps comença a caure. Un horror. Bé, jo volia comentar tot això perquè, clar, sovint es projecta molt cap en termes polítics i de cultura, però en realitat el pes de tota aquesta massa de gent que torna del front és, té unes projeccions molt diverses i molt polivalents. Ja, tu has esmentat una cosa que té a veure amb tot el que estem parlant i que era un començament molt brillant a la teva intervenció, que era el tema de les bombes d'artilleria enterrades i simplement el que significa fer els trens d'alta velocitat francesos. Però jo t'afegeixo una altra que no has esmentat, que és que els aliats agafen tot l'arsenal de bombes de gas, mostassa, icarita, etcètera, alemanys, ho agafen i ho llencen al Bàltic. I doncs, començant, sobretot a la postguerra de la Segona Guerra Mundial, però ja allò abans, des dels anys 50, en davant sobretot, pescadors estan allà al Bàltic buscant un arenc i es troben que quan agafen les xarxes i les porten al vaixell, ¡bum!, els estalla una bomba, sovint una bomba de gas a la cara. Per tant, diguem-ne, hi ha unes altres estadístiques que seria la mort de pescadors bàltics. No l'he trobat computada, però és interessant. No amb el mateix sentit. Clar, això és un problema que existeix avui. Igual que existeixen les bombes de la Guerra Civil, a Espanya, que és un altre tema que tots coneixem, de tots els diaris. Sí. Anem a... Va, doncs, més preguntes, darrera pregunta, darrera oportunitat. Bé. En el cas italià, no ho sé, però sí que en el cas alemany, per exemple, al fi de la guerra es van fer unes llicenciacions especialment massives. Unes? Unes llicenciacions. Llicenciacions.
de soldats massives, especialment per les restriccions que es van fer sobre l'exercici que havia de tenir. Està produït de 100.000 homes. Sí. Llavors, aquest fet podria ser especialment significatiu pel fet que hi hagués una introducció massiva de gent del front d'anar dels països potser no es van produir per no haver aquestes restriccions i que això desenvolupés amb una facilitat més alta per un radicalisme entre la societat, per haver-hi més gent, diguem que no estigués ja introduïda en la vida militar, sinó que hagués passat a tenir-se que integrar en la societat civil. És a dir, això relacionat amb l'alçament del feixisme, radicalisme de la gent. Tens un segon trauma. És a dir, hi ha dos traumes, la guerra i la desfensa. I el segon trauma, ho puc dir, el meu avi era ric. Era un advocat de Madrid. Era germà. Va invertir en bancs alemanys. Va perdre la seva fortuna. Bon. Doncs totes les classes mitjanes i totes les classes altes que tinguessin els diners al banc o en algun tipus de documentació econòmica que no fos propietat de la terra o propietat d'empresa, que tingués una vinculació nominal amb el mar, va quedar arruïnada. Jo, quan era nen, col·leccionava segells. I allò, vaig tenir segells de 30 trillons de marcs a les mans. Clar, si tu tens uns estalvis, per exemple, importants, posem allò, uns estalvis en 1914, de mig milió de marcs, marcs or, això és una fortuna. Doncs això no et donava per a comprar un segell en el pas de 1922 a 1923. I s'havia de pagar en paper, i la gent recollia grans cabassos, havien d'anar amb cabassos, cobrava a primera hora, les empreses no funcionaven durant la primera hora, sí, perquè la gent anés a fer cua, a comprar, què viures, perquè el que s'havia pagat com a salari al matí ja valia menys a la tarda. La impremta de diners, la impremta de Berlín, està funcionant en un moment determinat de la hiperinflació a 24 hores. Imprimint, billet. Clar, si tu tens, en efecte, com has observat, una població entre ferits i gent en bon estat, que està incorporat a la rereguàrdia i està incòmode, com ha plantejat Xavier, és a dir, gent que no s'encaixa a la vida civil, si a més destrueixes la vida civil perquè arruïnes la vertebració de la societat civil, que són classes mitjanes, des del proletariat fins a elit més baixa, és a dir, tota la gent que no és o propietària de la terra o que controla empreses, el que deixes és de l'estació social. Yeah. Només un apunt, perquè si no es fa molt llarg, però hi ha una idea també, suposo que sabreu que a l'acabar la guerra a Gran Bretanya, a Alemanya, hi ha la idea de la gran lligatada per l'esquena, que l'esquerra doncs, ha creat... Aleshores, doncs, ja s'apunta també que en bona mesura part de la societat alemanya va ser dòcil al nazisme i al seu esforç de guerra per la mala consciència, entre cometes, creada per haver traït a l'exèrcit el 1914-1918. I per tant, calia donar suport a la gran aventura expansiva altre cop sense reserves. Ho dic perquè el militarisme tenia una certa, unes projeccions molt diferents a cada societat. I a l'exèrcit traeix a la monarquia, és a dir, els socialistes proclamen la república perquè l'estat major obliga a l'abdicació del Kaiser i bàsicament perquè les autoritats... Max von Baden apareix sempre en els relats com a molt pacífic, és un general de l'exèrcit, sí, des de la família real de Baden, és un militar, cedeixen als republicans i els diuen, ah, anem, bé, feu la república abans que ho facin els comunistes, els espartans. Per tant, allò, la desorientació, la devastació, no és senzillament la guerra, és que, com Xavier ha plantejat, la guerra alemanya dura com a mínim fins a l'any 20. Ara sí que, si hem de complir, hem d'anar a fer un menú.